Bon dia a tothom i gràcies per participar en aquesta primera edició del Crafts Tech. És una jornada impulsada pel Consorci de Comerç, Artesania i Moda en col·laboració amb la plataforma Distributed Design Platform de FabLab Barcelona i que dediquem a l'artesania i disseny distribuït per a una producció sostenible. Abans d'entrar en detall amb el programa d'avui, presentar-vos als ponents, dono la paraula a la directora general de Comerç i directora del CECAM, Montse Vilalta. Endavant, Montse, sisplau. Hola, bon dia, Laura, com estàs? Bé, doncs, bon dia a tothom i primer de tot, doncs, donar les gràcies a la Laura Mirel. De fet, és tot un honor que avui estiguis conduint aquesta jornada com a vicepresidenta del World Craft Council, que és un organisme de prestigi internacional i del qual, doncs, Artesania de Catalunya en forma part. Bé, doncs, el que deies, avui engeguem aquesta primera edició de les jornades Craft Tech, artesania i disseny distribuït per a una producció sostenible. Aquest és un projecte que forma part del programa Talent Jove 2019-2022 i que està impulsat pel Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya. I amb aquest projecte el que volem és dotar de noves eines en el sector artesanal i sobretot donar a conèixer nous models de negoci i de producció per tal de fer més competitiva la nostra artesania. Vull donar les gràcies especialment a FabLab Barcelona per estar amb nosaltres en aquest projecte a través d'aquesta plataforma que també anunciaves, Laura, no? La plataforma Distributed Design Platform, amb qui compartim amb el FabLab Barcelona un objectiu molt important, que és l'objectiu d'impulsar el talent d'artesans, dissenyadors emergents, buscar espais que connectin l'artesania amb la creativitat, amb l'experimentació, amb l'aprenentatge, amb la formació. Són espais, creiem que han de ser espais oberts a l'experimentació, com ho és l'espai, com ho és FabLab, no? Com són els FabLabs. I, per tant, doncs, aquests espais de punts de trobada de talent per dissenyadors i també doncs, conjuntar-ho amb els artesans. I espais on, gràcies a la tecnologia, es pugui impulsar i col·laborar amb projectes innovadors i, a vegades, diferents i transversals. Aquest és l'esperit de la nova artesania, vincular l'artesania amb la tecnologia, perquè això ens ajuda a ser més eficients, més sostenibles i creiem que ens permet integrar aquesta innovació en els oficis més tradicionals. Per tant, com sempre diem, tot treball és necessari fer-ho en xarxa, una xarxa que ens permeti conèixer nous instruments, que ens permeti compartir coneixement, entre tots nosaltres i sobretot en el món de l'artesania. Amb aquesta pandèmia hem vist com s'han modificat els hàbits de consum, com hem canviat la manera de comprar, hem vist el renaixement del valor de l'artesania, hem investigat i sobretot hem observat com el que és local cada cop té més força, on la producció de proximitat és un valor a l'alça. I per tant, aquest també ha estat un any o una època on tota la comunitat maker, els emprenedors, tot l'àmbit d'allò que es pot fer del món de l'artesania en general, doncs ha estat important. I dèiem en la setmana d'artesania passada, no? El lema que dèiem era l'artesania pot salvar el món. I de fet ho dèiem justament en aquest sentit. Bé, res més. Espero que les sessions us siguin de gran interès. Segur que ho seran. Ponents molt interessants i segur que serà una experiència de reflexió inspiradora. Moltíssimes gràcies i bona jornada. Moltes gràcies, Montse, i enhorabona per tirar endavant una iniciativa com aquesta, que és molt necessària per la competitivitat del sector artesà, no? Bé, entrem en matèria. Què passaria si poguéssim canviar l'actual sistema de producció? Què passaria si poguéssim reduir la petjada ecològica dels productes? Es podria democratitzar l'accés a un disseny de qualitat i ampliar el mercat per a artesans, dissenyadors i consumidors? Aquestes són algunes de les preguntes que intentarem respondre avui i demà, gràcies a la participació de diferents experts i expertes en la fabricació digital i manual. L'objectiu que tenim, doncs, és dotar de noves eines al sector artesà, donar a conèixer nous models de producció i de negoci per impulsar la seva competitivitat.
us aniré presentant els diferents ponents que intervindran en les dues jornades i que ens compartiran la seva experiència. Al final de totes les presentacions durem a terme un debat per conèixer els seus punts de vista. Obrirem també un torn de preguntes, així que si a mesura que aneu escoltant les intervencions teniu algun dubte o alguna pregunta, les podeu formular a través del xat. Al final de les intervencions les plantejarem als ponents. Vale? En aquesta primera jornada, la temàtica es centrarà en materials i processos. L'actual context d'emergència climàtica posa de manifest la necessitat de plantejar-nos més que mai l'eliminació de residus i l'ús continuat dels recursos. Tots dos principis que l'artesania treballa, coneix i reivindica. A través de les experiències dels ponents, que ara us presentarem, analitzarem quines oportunitats ofereixen les noves tecnologies de fabricació digital i disseny de materials que ens permetin repensar el present a través de l'artesania. El primer ponent és el Guillem Camprodon, que ens donarà una visió general d'aquest projecte. ¿Vale? El Guillem és director de recerca del FabLab Barcelona, és dissenyador i té una llarga experiència treballant en tecnologies emergents, des de l'internet de les coses fins a la fabricació digital. Des de l'any 2010 ocupa un lloc de recerca a l'Institut d'Arquitectura Avançada de Catalunya i al FabLab de Barcelona, on dirigeix el desenvolupament de Smart Citizen, una plataforma de detecció participativa global de codi obert. Ha participat en nombrosos projectes que ara ens compartirà i imparteix tallers i seminaris regulars sobre disseny i tecnologia aplicada. Endavant, Guillem, sisplau. Hola a tots, molt bon dia i gràcies per presentar-me. Estic molt content d'estar aquí. La veritat és que portem molts mesos intentant organitzar aquest projecte i és un plaer que avui finalment això comenci i que estiguem aquí per d'alguna manera començar a estirar del fil de què passa quan ens posem a parlar d'artesania, de fabricació digital, de FabLabs i de tot això que a vegades sembla que estigui tan desconnectat i acabem trobant-hi que hi ha un fil comú, hi ha un fil, al final gairebé podríem dir que hi ha un mateix fil conductor en totes aquestes coses. Per fer això i per parlar de tot això us volia explicar una mica què eren els FabLabs, per què estàvem aquí, per què era la plataforma de disseny distribuït. Així que us presento perdoneu perfecte. Bé, avui, com us deia la Laura, el meu rol és una mica introduir-vos al per què hem plantejat aquestes xerrades, per què ho hem fet des de FabLab Barcelona, què és la plataforma de disseny distribuït, no per fer, diguéssim, publicitat del que fem nosaltres, sinó perquè veieu quin tipus d'eines, quin tipus de plataformes, quin tipus de recursos hi han disponibles, quin tipus de xarxes s'estan creant i que us puguin servir a vosaltres com a artesans, com a creadors, com a dissenyadors, per treballar, per empoderar-vos a través d'elles. Primer de tot, només breument, per això presentar qui som i d'on venim. Jo sóc el director de recerca, com deia la Laura, del FabLab Barcelona. El FabLab Barcelona som un centre d'innovació que intentem replantejar una mica la nostra forma de viure, treballar i jugar a les ciutats. Almenys aquesta és la conclusió que hem arribat després d'intentar donar voltes exactament a què som i què fem. Tenim diferents àrees de treball, que algunes estan més connectades amb la fabricació, d'altres menys. No hi entraré en detall, però si teniu curiositat per conèixer-les, podeu visitar la nostra pàgina web a fablabarcelona.org. Avui, per això, pel que som aquí, segurament, és per als nostres orígens, pel fet de ser un FabLab. I què és un FabLab, diguéssim? Un FabLab és un espai on hi ha màquines per fabricar coses. Potser podríem dir gairebé qualsevol cosa. Bé, és una idea molt abstracta, però crec que una manera fàcil d'entendre i aterrar-la és que fa més de 10 anys va començar una iniciativa al món d'equipar espais amb eines que fossin les mateixes a Barcelona, que a Xangai, que a Perú,
que a Austràlia. De manera que si aprofitàvem que les eines cada cop estaven més connectades a internet, jo podia dissenyar una cosa a Barcelona, compartir-la amb algú que estigués a Sydney i finalment fabricar-la a un taller a Lima, a Perú, per exemple. Per fer aquests processos calia que tots aquests laboratoris compartissin una manera de fer. I això és el que la xarxa FabLab ha intentat aquests últims més de 10 anys. Posar a treballar a comunitats de tot el món, amb finançaments molt diferents uns dels altres, però sempre compartint aquesta filosofia de coneixement obert i de compartir un tipus semblants d'eines de fabricació. Això no vol dir que tots els FabLabs del món tinguin les mateixes màquines, els mateixos coneixements, però sí que hi ha una visió en comú d'una manera de treballar i, per tant, podem experimentar amb aquesta idea de què passa quan treballem en xarxa. El FabLab Barcelona va ser el primer que es va obrir a la Unió Europea, pràcticament a Europa. En aquell moment eren 10. Ara n'hi ha més de 2.000. De fet, veig que m'he deixat un zero aquí. Hi ha més de 2.000 FabLabs al món actualment i si teniu ganes de buscar quins hi ha a prop de casa vostra, podeu anar a fablabs.io. Bé, avui no vull que ens passem el matí parlant de FabLabs, perquè això parlarem de coses, espero, molt més profundes. Els FabLabs, al final, són un exemple de com treballem amb xarxes, són un exemple que poden servir a creadors, artesans, a makers, per inspirar-se en utilitzar aquestes xarxes o a buscar les seves pròpies xarxes. El més important, per mi, al final, és el model que hi ha darrere. Com sabeu, les xarxes al final poden tenir models centralitzats, no? On tothom al final ha de passar per un únic punt per parlar amb un altre, i poden tenir models molt més distribuïts i molt més descentralitzats. I allà és on crec que les xarxes, com la xarxa FabLab, però també d'altres xarxes, tenen el seu punt fort. No hi ha un node central, no hi ha una única manera de fer les coses, però sí que hi ha una visió compartida i, per tant, fa que ens posem tots a treballar, no tant esperant potser que algú altre ens arregli els problemes, però sí pensant com ens podem ajudar uns als altres. I crec que això és una manera molt particular que també té l'artesania, que també pot utilitzar l'artesania i que ens pot donar una manera, ens pot ajudar molt a veure quin rol al final tenim els dissenyadors, els creadors, els artesans, els makers en el context actual, no? Si pensem molt sovint a les escales d'impacte que tenim, no? Tots veiem que hi ha grans problemes al món. Oh, el canvi climàtic, oh, la deslocalització i la fabricació a la Xina. Bé, això són problemes a escala planetària, podríem dir, no? Però el que és important és com som capaços nosaltres, com a persones, aterrar-los a aquests a una escala d'intervenció particular, a la nostra pròpia escala, a l'escala del nostre context social, polític i econòmic. I allà podem produir canvis que encara que ens semblin molt petits, després poden tenir una transcendència en el temps i en el planeta. Per tant, crec que aquest fet, al final, de pensar que molt sovint els grans problemes els podem començar a atacar des de casa nostra, des del nostre taller, és important. I amb això no pel fet de dir que l'artesania ha de solucionar els grans problemes, però sí d'empoderar-nos una mica i pensar que tenim coneixement que pot ajudar. O sigui que, d'alguna manera, no és que ens haguem d'adaptar al món, potser, sinó que el món s'ha d'adaptar a nosaltres, o no és que nosaltres haguem d'aprendre del que passa fora, sinó que podem aportar a allò que passa a fora. Per posar un exemple, nosaltres treballem molt amb un model que ens ajuda d'una manera molt senzilla a explicar com creiem que el món, per desgràcia, funciona avui en dia. I és que, bàsicament, les ciutats i els centres de consum, no? Si pensem que cada cop una part més important de la població viu en ciutats, i aquestes ciutats, al final, acaben sent unes màquines de consumir productes i generar escombraries, no? Al final, si mirem els cicles de materials del món, és molt fàcil de que aquell producte que acabem comprant estigui fabricat a milers de quilòmetres d'on vivim nosaltres, però no només això, sinó que els residus d'aquest producte acabin anant a parar a les fonts d'origen, o com a mínim viatgin també centenars de milers de quilòmetres. Llavors, això no és un model que ens sembli gaire, no diríem només sostenible, sinó gaire lògic, jo crec. Des del principi, la xarxa FabLab el que tenia molt clar és que gràcies a la revolució digital, gràcies al fet que avui jo pugui estar a Barcelona, no hagi hagut d'agafar cap avió i pugui estar parlant amb vosaltres,
té a veure en que les xarxes ens permeten una nova manera de pensar i una nova manera de compartir el coneixement. Llavors, el que ens interessa molt a nosaltres i creiem que és molt important i pot realment ajudar a que l'artesania s'empoderi, és aquesta idea que el coneixement, al final, pot viatjar lliurement pel món, pot viatjar a través de la xarxa, es pot compartir a un cost molt baix, però, en canvi, aquestes activitats de fabricació treballen d'una manera local, treballen amb materials locals, tenen en compte el cicle de vida complet del producte i tenen en compte les necessitats socials, econòmiques i les reivindicacions polítiques d'un moment concret en el temps. I això pot sonar una idea molt utòpica o molt oberta o molt, diguéssim, poc aterrada, però nosaltres ens ho creiem i fa temps que estem treballant perquè això passi. En aquest context, nosaltres vam començar fa més de 3 anys la plataforma de disseny distribuït, que és una plataforma a nivell europeu, que ara us explicaré més en detall, però que al final intenta donar resposta a aquesta necessitat que dèiem. Quines plataformes podem crear perquè aquests recorreguts que dèiem a la xarxa, no? Aquestes dades que es mouen mentre els productes, els materials, s'estan a casa, s'estan a lloc, diguéssim, com podem crear una plataforma que faciliti aquesta manera de treballar. Per això, com us deia, vam crear la plataforma de disseny distribuït, que al final és una xarxa de fabricants i dissenyadors que aposten per canviar l'actual model de producció, no? Aquesta idea de dissenyar qualsevol cosa i poder-la fer a gairebé qualsevol lloc, no? Aquesta idea de poder ensenyar i treballar com a artesà en el context de Barcelona, però al mateix temps compartir coneixement amb un artesà de la Patagònia i poder acabar informant un artesà de New Jersey que acabarà agafant part d'aquests resultats i aplicant-los en el seu procés de treball. Com poder ensenyar una cosa a Barcelona que potser té un interès de ser feta servir a l'altra punta del món i no haver-la de fabricar a Barcelona i enviar-la amb un contenidor, sinó que es fabriqui allà mateix. I, per tant, és en aquest programa on nosaltres ens plantegem preguntes com què passaria si poguéssim canviar l'actual sistema de producció, com poden ser dos i els artesans modelar un canvi de paradigma i, al final, quin és el potencial d'aquest canvi de paradigma. Però això ho fem, com deia abans la Laura, no des del punt de vista de pensar que ara hem de venir-vos a explicar als dissenyadors i als artesans com fer aquest canvi, sinó reclamant que la manera de treballar de l'artesania està molt connectada amb aquest canvi de paradigma. Perquè si pensem a l'artesania originalment, per començar, hi ha un tema de propietat intel·lectual que és molt més obert per defecte de com treballa la indústria. No estem parlant d'un món on es facin patents, estem parlant en un món on hi ha gremis, on es comparteix coneixement, on la gent s'organitza al voltant de tallers. Això ja és molt important en si mateix. Hi ha un tema dels materials que s'utilitzen, els materials locals, la idea d'investigar, de conèixer el material. Molt sovint nosaltres veiem que es fa una diferenciació errònia, no? Entre fabricació digital i fabricació manual. Bé, la fabricació digital a l'escala dels dissenyadors, a l'escala dels fablabs, és artesania. No estem automatitzant una línia de producció per fabricar 10.000 peces tallades amb làser al dia, sinó que estem aprenent una tècnica que sí que incorpora tecnologia avançada, però a un nivell de control que és el mateix que un artesà tradicionalment del material. I per què no també reivindicar que al final els artesans i els dissenyadors sempre han set punters en la tecnologia. A vegades anem endarrere, no? I sembla que diguem, ah, no, ara hem d'aprendre la tecnologia. Bé, els artesans sempre han set capdavanters en la tecnologia. Quan es començava a treballar amb un material, amb una tècnica nova, estaven avançant el seu temps, no? Si no, no haguéssim arribat a on som. Bé, per fomentar tot això i per ajudar-ho a posar en context, la plataforma disseny distribuït, treballem amb 15 membres de tota Europa, que són FabLabs, són centres de disseny, en 12 països europeus, intentant generar activitats que fomentin aquestes idees que comentàvem. Al final, diguéssim, les idees principals que hi ha darrere d'aquesta plataforma, com us deia, és suport als creadors, és a dir, a la seva mobilitat, millorar les connexions entre eines, estratègies, guies, continguts, educació. Des de la plataforma de disseny distribuït, per exemple, creem diferents escoles, diferents programes, diguéssim, que es desenvolupen, alguns més centralitzats i d'altres que es desenvolupen a cada un d'aquests membres.
també visualitzar tota aquesta cultura maker, de dissenyadors, artesans, a Europa, no? Perquè al final Europa és d'on depenen una part molt important dels fons i per tant, si som capaços d'explicar bé el que fem nosaltres a Europa, és una manera de reivindicar-ho i d'aconseguir fons, d'aconseguir, per tant, poder generar iniciatives més grans i més potents. I també estimular la creació de treball i activitats empresarials, perquè ens hem de quedar amb aquesta idea de vegades que aquests models han de ser sostenibles d'una manera, diguéssim, màgica. No? Hem de pensar també, no?, quins models hi ha al darrere i quins models econòmics que ens permetin garantitzar que aquestes activitats duren al llarg del temps. Al final, el que busquem és crear aquesta xarxa on es puguin compartir experiències, tant el domini, com dic, de les indústries culturals i creatives com l'artesania, l'art aplicat, etcètera, etcètera. Quin impacte té aquesta plataforma de moment? No? Ara us deia fa 3 anys que va començar. Reivindicant una mica els nostres valors, nosaltres al final som 4 grans pilars, no? I estan molt lligats amb el que he dit fins al moment, no? Primer de tot, treballar amb l'ecosistema, no? Promoure que dissenyadors i fabricants, que a vegades poden estar cadascun dels seus propis, diguéssim, espais, no? Ni nichos, diguéssim, no? Es comuniquin entre ells, no? Per trobar nous enfocaments de la producció, per trobar noves formes de comercialitzar els productes, etc. La sostenibilitat, o sigui, promoure la producció i el consum sostenible, centrant-nos en la distribució i la fabricació de productes, sobretot amb aquesta idea del quilòmetre zero, perquè bé, hi ha moltes maneres de parlar de sostenibilitat, però nosaltres creiem realment que una de les millors maneres és que les coses es moguin el menys possible. Entenent que és la millor manera, encara que al principi la seva petjada ecològica no sigui tan diferent, però sí de crear un canvi cultural, un canvi d'hàbits. I a partir d'allà, doncs, ja veurem com realment podem investigar i podem volcar tecnologia perquè realment aquest impacte, diguéssim, específic pugui reduir-se. Però aquesta idea del quilòmetre zero, de treballar en local i de treballar en local sense deixar de treballar en xarxa, no? I per tant, la plataforma promou, o la plataforma és distribuït, promou plataformes i equips d'eines que ajudin a treballar en aquest sentit. Per això, la xerrada de demà, així com la d'avui, és més de materials i processos i per tant, potser parlem més de sostenibilitat des del punt de vista dels materials, de com, diguéssim, entenem el que és construir un objecte, un producte. Demà treballarem més de quines xarxes podem utilitzar, ja sigui per obtenir coneixement, escolta, hi ha aquest material nou, com el treballo, o com accedir, per exemple, a distribuir el nostre producte, com accedir a fabricar-lo a altres llocs, perquè pot passar, no?, que estiguem fabricant un objecte a Barcelona, tinguem una potencialitat de clients molt important a l'altra punta del món i potser no cal que el fabriquem nosaltres i l'enviem. Podem treballar amb altres artesans, amb altres fàbriques, amb altres petits tallers, amb altres fablabs, que estiguin a l'altra punta del món perquè fabriquin almenys una part d'aquest producte, potser perquè la requin, en cas que s'espatlli. I, per tant, tot això requereix unes xarxes per compartir aquest coneixement que la plataforma de disseny distribuït posa a funcionar, diguéssim. O, diguéssim, promou que es connectin unes amb les altres i que arribin al final al públic. I, per últim, aquesta aproximació a ser oberts, no? A promoure un enfocament ecosistèmic d'eines tant en línia i fora de línia que siguin obertes. Això és molt important per nosaltres. Òbviament no podem garantir que totes les eines que promocionem i utilitzem siguin de codi lliure, però sí intentar aquest món on al final tothom ha de pagar una llicència i qui no la pot pagar queda fora i per tant acabem creant, diguéssim, bombolles on hi ha una gent que treballa d'una manera i gent que treballa d'una altra i al final va en contra i deteriora aquesta idea de compartir, de treballar en ecosistema. Bé, això és una mica, són una mica els nostres valors per acabar i perquè veieu una mica i per animar-vos també a formar part d'activitats futures d'aquesta plataforma com la que avui estem veient. Aquesta plataforma en aquests últims 3 anys ha arribat a un impacte, com veieu, més de 60.000 persones que han passat per diferents dels events de tota Europa que hem organitzat al voltant d'aquesta plataforma, a gairebé uns 2.000 diferents talents creatius, artesans, dissenyadors, makers, inventors, artistes, han passat per les activitats d'aquesta plataforma i, com us deia, estem a 12 països diferents, per tant, la idea també és ajudar a fomentar aquest intercanvi d'idees en l'àmbit europeu i tant de bo en el futur a tot el món. Us animo, per tant, a consultar la pàgina web de distributeddesign.eu.
donar les gràcies també a la Unió Europea, que finança aquest programa, i en el cas de la xerrada d'avui també el Ministeri de Cultura, que financia, entre d'altres, que la xerrada estigui disponible també en llengua castellana, per tant, per arribar al màxim de gent possible. I si us interessa seguir-nos al FabLab, recordeu que ens podeu buscar a les xarxes i que, tot i que treballem amb temes molt diferents i que no sempre potser sentiu que es connecta amb els vostres interessos, segur que n'hi ha, almenys a través del disseny distribuït, que us poden ajudar a repensar, a trobar noves maneres de fer la vostra activitat i a promoure-la. I això és tot. Gràcies i dono el torn a la Laura de nou. Moltes gràcies, Guillem. Com heu vist, és superinteressant les possibilitats que ens deixen els Fab Labs i la potencialitat de col·laboració que tenen aquests centres, no? Passem ara al següent ponent, que és l'Òscar Tomico. L'Òscar és cap d'estudis del grau d'enginyeria de disseny industrial a Elisava i també és professor adjunt a la Design Quality in Interaction Research Group. També treballa al laboratori Lab Wearable Sensors a l'Eindhoven University of Technology. L'Òscar ha desenvolupat nombrosos projectes arreu del món. Està treballant a Taiwan, Japó, Suècia, Finlàndia, Bèlgica, entre d'altres. El seu treball s'ha centrat en la indústria tèxtil i la tecnologia i ha creat serveis tèxtils intel·ligents, ultrapersonalitzats, i en forma de soft wearables o soft interior. Ara ens explicarà més detall en què consisteix tot això. Òscar, endavant. Moltes gràcies, Laura. Comparteixo pantalla, entenc que ara sortirà i espero que es vegi bé. Doncs, com he dit abans, gràcies, Laura, per fer aquesta petita introducció. Jo avui us parlaré una mica del que seria com podem repensar una mica amb la línia del que explicava el Guillem el món del textil i la moda des d'aquesta perspectiva del disseny de la interacció, des de la perspectiva de l'utilització de la programació i la tecnologia i de les noves tecnologies. Llavors, breument, només explicar qui sóc, com la Laura ens ha dit abans, o sigui, jo sóc el responsable del grau d'enginyeria en disseny industrial a l'ISAVA, el qual veiem la ciència i la tecnologia no com una fi, sinó com una eina. Una eina per no només transformar la indústria, la producció, però també la societat. És un grau on veiem els coneixements científico-tècnics com una manera de repensar la manera que tenim de treballar i qüestionar-nos coses que s'havien fet anteriorment, si les hem de seguir fent d'una manera o les hem de canviar. També, com deia la Laura, treballo en el Departament de Disseny Industrial a la Eindhoven University of Technology, on he estat responsable durant uns 10 anys del laboratori que es deia Wearable Sensors. En aquest laboratori hem estat explorant el que seria la relació de la tecnologia amb el cos, ja sigui tecnologies portables o wearables, com el que seria processos de producció associats. I això tot dintre el grup de recerca Future Every Day de la Universitat Tècnica d'Eindhoven. I finalment, conjuntament amb l'Institut d'Arquitectura Avançada de Catalunya i l'ISAVA, hem muntat un programa de màster que es diu Disseny per a Futurs Emergents, on el que fem és no només formar, sinó també empoderar a qui seran els change makers del futur. I una mica espero que això us hagi ajudat a entendre qui sóc i ara ja podem tornar a la presentació que tinc preparada, no? Aquesta presentació sobre com podem repensar el textil, la moda, mitjançant el que seria aquestes tecnologies digitals. Sobretot, quan parlem de tecnologies digitals, m'estic referint a la fabricació digital, al disseny generatiu, a la programació i també, com ens ha explicat molt bé el Guillem, tota aquesta revolució al voltant del que seria la comunitat maker. Jo crec que si posem tot això junt, ens fa qüestionar una mica aquesta evolució que hem tingut al llarg dels anys, entre cometes evolució, de les tendències, no? A nivell de producció. O sigui, l'artesania, la producció en massa, la customització, els serveis, d'alguna manera semblava fa uns anys que això era una línia ascendent que cada vegada buscava una altra cosa, relegant
a un segon, tercer o quart pla diferents maneres de treballar que d'alguna manera passaven a no ser el més interessant. Jo crec que actualment ens trobem justament en un punt molt, molt diferent. Un punt que justament demana molta més artesania, d'alguna manera critica la producció massa. Després, veu bé tot el que seria la customització i personalització, i en la qual els serveis associats digitals a el que seria els productes que comprem o utilitzem formen part molt més del nostre dia a dia. Llavors, una mica la presentació que us vull fer avui és veure com tot això pot transformar el procés de disseny, el procés de disseny en exacte dels textils i una mica del que seria la moda, els accessoris, això. I com sempre, vist des de la perspectiva del que seria el dissenyador, vist des de la perspectiva de la persona que crea, no? Quines possibilitats ens dona això? Primer de tot, hem d'entendre que els coneixements que teníem, que hi havia abans, que estaven d'alguna manera acaparats per el que serien els enginyers en materials, cada vegada estan més presents a tothom. Què vull dir amb això? Nosaltres ara tenim molts més coneixements del comportament dels materials. Sabem fins i tot com crear específics filaments de fabricació digital, filaments per a fabricació digital, que tenen diferents propietats. Cada vegada més, amb el que seria el tall làser, les fresadores digitals i altres màquines, podem no només crear formes, sinó transformar les propietats del material. Si jo faig una microperforació sobre un tros de pell, per exemple, li puc donar més aire, el puc deixar que tingui més aire, bueno, que tingui més breathability, no? O sigui, que passi l'aire més. Si jo, amb una fresadora, vaig decapant diferents parts, podré crear parts que són més flexibles i parts que són més dures. Per tant, ara estem en un punt on no només dissenyem productes, sinó que podem dissenyar les propietats dels materials que tenen aquests productes. I podem, d'alguna manera, fer que diferents parts d'aquest producte tinguin comportaments diferents. Per això us ensenyaré un projecte que es diu Fade, que va fer la Berta Cambra, l'Albert Cortadella i el Gerard López. En aquest projecte es va explorar, conjuntament amb una empresa que es diu Interleather, es va explorar les possibilitats d'intervenir dintre el procés de creació de la pell. Intervenir com a dissenyadors d'una manera creativa per a crear i diversificar el que és aquest material noble. Nosaltres podem dissoldre la pell, la podem decapar, la podem pulveritzar. Podem fer una sèrie de coses que ens poden ajudar a repensar què pot ser una segona pell, què pot ser la joieria, què pot ser potser una nova artesania que funciona a partir dels materials de rebuig. Materials de rebuig que ja no són de rebuig perquè potser fins i tot poden tenir més qualitat i més valor que els dels quals estàvem acostumats. Llavors, jo crec que és molt important entendre aquí que l'artesania també és un procés. És un procés que ens ajuda a tindre aquest contacte personal amb el material. I és aquest contacte personal amb el material, aquest diàleg, els que ens pot ajudar a, d'alguna manera, trobar-li oportunitats, a escoltar el que ens diu. Aquest procés d'escoltar, cada vegada més, el farem amb diferents eines. Ja no només farem servir els dits, com deia el Guillem, podem programar una fresadora, podem programar un tall làser, podem programar una extrusora, i això són diferents maneres d'escoltar. Jo crec que, de la mateixa manera que abans fèiem servir una sèrie d'eines, jo crec que la relació entre tecnologia i artesania és en el moment, en el temps en el que ens trobem. Tot el que abans era una tecnologia, una caixa negra que no sabem el que és, que per això li diem així, s'acaba apropiant per la societat i s'acaba, d'alguna manera, masteritzant. I aquest és aquest procés de masterització el que crea aquesta artesania. És molt important entendre també que si podem, d'alguna manera, dissenyar les propietats dels materials, quan ja parlem de com ens senta la roba, d'aquest encaix entre la forma i la persona,
Llavors, això es complica molt més. Què vull dir amb això? Si jo abans agafava un material que ja existia i ara, en canvi, puc dissenyar aquest material, el fit, que en anglès, o sigui, aquest encaix, es complica molt. Estem parlant que haurem de combinar la caiguda de la roba amb l'estructura. Haurem de combinar la transparència amb la lleugeresa. Podrem combinar la textura amb el que seria el dinamisme i moviment de la roba. Per tant, estem parlant que a partir d'ara l'encaix aquest amb la persona es converteix en una negociació, de característiques, una negociació de paràmetres que poden anar canviant. I és aquesta idea d'entendre un producte o aquest encaix no com una única opció, sinó com un rang de possibilitats. I per això m'agradaria ensenyar-vos aquesta foto que tenim aquí, que és el projecte J, que vam fer per a la ministra de Cultura d'Holanda, amb la col·laboració de la Pauline Van Dongen, el Troy Nachtigall i la Leonie Van Norden. Així ràpidament, què tenim aquí? Aquí tenim el que abans potser li podíem dir un producte. Ara és un algoritme. Ara, la relació entre producte i col·lecció ja no és tindre diferents objectes, és les capacitats de canvi que té l'algoritme que hi ha darrere. Per tant, és molt interessant pensar que aquestes maneres de crear, aquestes noves eines de programació, el que ens donen és la llibertat de pensar en rangs de possibilitats, la llibertat de poder modificar coses a un nivell de detall que abans era impossible. En aquest objecte, per exemple, que tenim aquí, hem de combinar esveltesa, resistència estructural, capacitat d'impermeabilitat, però a la vegada d'aireació, pes, balanç, i tot això sobre un disseny supercomplex amb aquestes línies, amb aquestes formes esculturals que tenim a sobre. Això és impossible fer-ho a mà. Però igualment estem utilitzant les mans a l'hora de programar, estem utilitzant les nostres capacitats a l'hora de crear. L'únic que les eines que medien entre el material i la persona són unes diferents. Per tant, és important entendre aquí que a la programació, en aquest cas el disseny generatiu, ens fa repensar el que és una col·lecció, ens fa repensar, entendre el que és una família de productes, perquè en veritat tots estaran sota el mateix paraigües. Llavors, això és molt interessant a l'hora de parlar de sostenibilitat, de parlar d'evolució d'un producte amb el temps, etc etc. El ser un disseny dinàmic, el ser un disseny que pot canviar en qualsevol moment, ja no té unes limitacions temporals, sinó que pot continuar evolucionant al llarg del temps. Si podem dissenyar el material, dissenyar la forma, què passa amb la producció, llavors? La producció crec que és un dels punts més importants en els quals podem treballar, i justament el moviment Maker és una mica el que intenta, bueno, el que ataca directament a la iugular, no? O sigui, aquesta dependència que tenim de la indústria que produeix en massa, ve degut justament a la falta de coneixements a l'hora de produir, a la falta de coneixements d'utilitzar la maquinària. Nosaltres hem d'entendre la producció no com una màquina, no com la maquinària només, sinó també totes les persones, empreses, proveïdors, tota la gent que hi ha darrere. En veritat, la producció som tothom. Tots hi estem involucrats. Llavors, jo crec que aquesta manera de veure la producció com un sistema molt més experimental, un sistema que forma part de la societat, en lloc de ser una cosa completament separada, crec que és molt important. I amb això us vull ensenyar el projecte de la Marta Vidal, el projecte Layers, on ella, d'alguna manera, amb el seu treball de final de grau, el que fa és repensar el que és no només la moda sostenible, sinó també el que és el tallatge i el que seria les tendències. Aquest objecte, aquest producte que veiem aquí, no deixa d'estar fet
amb materials com el que podria ser una corda. Aquesta corda està, llavors, forma diferents maneres d'entendre el que seria el cos, o sigui, l'embolica. Aquest embolicat te'l pots posar d'una manera o d'una altra, li pots donar la volta, acceptant el canvi com part del que seria l'objecte. Crec que és molt interessant d'entendre que aquest procés, d'alguna manera, no fa falta que sigui un procés industrial, sinó que pot ser un procés que es pot fer a casa. És un procés en el que podem treballar nosaltres i que tots tenim la possibilitat no només de dissenyar la roba, sinó també de dissenyar les màquines que faran la roba. I això ens dona una llibertat enorme, una llibertat que és molt important de tenir en compte. Si podem transformar el material, si podem repensar el material, repensar la forma i repensar la producció, el que ens queda una mica és, d'alguna manera, repensar que és un bon disseny. O sigui, com tots sabem, les eines tenen un impacte directe en el resultat. Si estem transformant totes les eines, si estem canviant la manera d'entendre el material, la manera d'entendre la forma i la creació de la forma, si estem canviant també la manera de produir, com pot ser que, d'alguna manera, encara els objectes, els productes, la roba, el textil, encara tingui la mateixa forma, tingui el mateix color, tingui la mateixa caiguda. Crec que és molt important reentendre el que és un bon disseny i hem de començar a canviar-ho. Jo crec que hi ha un moviment molt gran, sobretot de dissenyadors més joves, entre cometes, que porten molts anys de construint el que és el disseny i trencant els llaços en tot el que és aquesta estètica que portem darrere, que ve ja des de la Bauhaus i vés a saber quan. O sigui, jo crec que és el moment de trencar completament amb la manera de fer, perquè si no, totes aquestes noves tecnologies, totes aquestes noves eines, totes aquestes experimentacions mai arribaran enlloc, perquè es trobaran amb la paret del que és el bon disseny. Llavors, jo per això m'agradaria ensenyar-vos el treball de l'Àngela Maki, que és una dissenyadora de moda que va estar explorant el que podria ser roba dinàmica, roba que canviés. I això ho va fer mitjançant el que seria la seva pròpia compte d'Instagram. Ella va estar vivint i experimentant sobre el seu propi cos què voldria dir que tingués roba que canvia, què voldria dir que tingués roba que es pogués combinar amb l'entorn, que pogués d'alguna manera transformar i canviar el color, que pogués agafar moments i recordar coses, que pogués crear dibuixos o estructures que li agraden, o potser fins i tot explorar noves maneres d'entendre el que és la moda i alinear-ho amb diferents tendències actuals com és la part del glitch i tota la part d'aquest de l'error, no? O sigui, com podem... com ella, d'alguna manera, va agafar l'error digital i el va posar dintre del seu procés de disseny. Crec que és molt important entendre que si part del nostre procés, part de la nostra vida, com avui estem en el món digital, és el pas a que part del nostre disseny, que part de la nostra creació tingui aquesta vida també paral·lela en el món digital, crec que és important d'entendre. Potser la camisa que porto jo no és real. Potser és una camisa que d'alguna manera ha estat programada. Jo crec que no trigarem molt a acceptar que aquest món digital en el que ens trobem ara és tan real com el món físic en el que estem. No deixa de ser una altra cara de la moneda que fem servir. Llavors, una mica això és el que us volia explicar jo avui. I ho he fet mitjançant una sèrie de projectes amb els que he estat involucrats, ja siguin estudiants de grau, estudiants de màster o estudiants de doctorat. Crec que això ens dona, entre cometes, la possibilitat i d'una manera, com deia el Guillem, de transformar de manera transversal tots els camps. D'alguna manera de trencar amb aquesta tendència que vèiem de que el millor és el més nou. D'una manera de... Jo crec que aquí el que us vull ensenyar
és que artesania, tecnologia, digital, físic, no deixen de ser ingredients de la sopa que estem cuinant avui en dia. I cada un aquesta sopa la farà de manera diferent. Així que molta sort i a cuinar a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Òscar, per aquesta visió tan inspiradora de lo que és la tecnologia i les possibilitats que ens ofereix. Continuem ara amb la ponència de l'Anastasia Pistofidou. Ella és cofundadora de Fabri Academy i líder de l'àrea de materials i tèxtils del FabLab de Barcelona. L'Anastasia és una arquitecta grega que treballa amb tecnologies de fabricació digital, disseny i educació des de l'any 2009. Ella treballa en la recerca de tèxtils i de materials. Aquesta recerca l'ha portat a fundar un laboratori d'investigació sobre tèxtils i un programa educatiu distribuït, així com una comunitat de professionals que promou i investiga les implicacions i aplicacions de la tecnologia portable i la fabricació digital en moda, tèxtils i biologia. L'Anastasia promou coneixements oberts, compartint pràctiques amb diverses publicacions obertes al camp de la fabricació de biomaterials, la fabricació additiva, la fabricació digital i la sostenibilitat. Endavant, Anastasia. Hola, bon dia. Buenos días. Calimera a tots. Encantada de estar aquí. Voy a compartir mi pantalla. Bueno, más para... A mí me gusta siempre hablar sobre los conceptos a través de proyectos y me gustaría hoy enseñarles algunos proyectos que creo que van a poder cambiar un poco la estética que tenemos hoy en día y también enseñar que no tenemos que olvidar la importancia de las manos. Yo estoy como investigadora en el IAC Fabla Barcelona desde 2011 y he creado una línea de investigación que se llama Fab Textiles, que ahora es un proyecto propio, que se dedica a cuatro campos: la fabricación digital, la tecnología vestible, los biomateriales y el diseño paramétrico. Manifestamos más que todo todos los inventos que hacemos a través de exposiciones. Es la mejor manera de poder acceder al mundo y poco a poco entrenar el ojo para este tipo de nuevas estéticas y tecnologías. Primero, me gustaría hablar sobre la artesanía de color, porque el color es un fundamento. Al final, ¿quién se recuerda cómo se hacen los colores hoy en día? ¿Y qué colores utilizamos para teñir nuestra ropa, por ejemplo, o para hacer pinturas? Los colores cambian entre mundos de oeste o mundos occidentales. La definición de rojo es distinta en Ecuador que en Grecia. Y se mutúan, cambian. Y hoy en día, más que todo, utilizamos colores sintéticos. Los utilizamos sin saber de dónde provienen, cómo es su impacto ambiental. Y al final terminamos teniendo una industria que contamina todas nuestras aguas. Es la segunda más contaminante después de la industria de petróleo. A través de la investigación que realizamos en el posgrado de Fabric Academy, de Textile and Technology Academy, demostramos a los alumnos que al final todo es una decisión, de conciencia. Tenemos que ser conscientes si vamos a utilizar algo que es natural o algo que es químico, pero más que todo tenemos que saber cuáles son las opciones.
Y a través de este posgrado para profesionales hemos creado ese Biopantone, que es una obra colaborativa donde enseñamos tintes naturales que provienen o de residuos de comida o de rutas o de hojas y entender que en nuestro mundo hay todos los colores, podemos conseguir todos los colores y tenemos que aceptar y amar los shades, ¿no? Los gradientes de los colores. Esas son clases que tenemos, que son cápsulas semanales que cada uno se pueda apuntar. Y aquí también en una exposición que hicimos, el Biopantone Bar, que es un bar que te sirve colores. Además, los colores, hay una investigación que dice que los colores, la molécula de color es la molécula que tiene propiedades anticancerígenas. Aparte de los tintes naturales, que es algo que viene muy ancestral, pero es algo que no deberíamos olvidar, más que todo mirando un poco los químicos que se utiliza la industria y sus efectos y cómo podemos rediseñar la producción y la industria para arreglar nuestros errores de la revolución industrial. Tenemos una nueva manera de acercar y aprender la naturaleza a través de la biología. Y a través de cursos de biología primaria, de biología básica, también investigamos los colores que provienen de microorganismos, de bacteria que son cromobacteria, que puedan emitir color sin utilizar agua, y que al final la bacteria genera y crea el color encima de textil o para poder hacer pigmentos para utilizar en la pintura. Aquí veis un poco el proceso. El proceso es algo que se enseña y lo tenemos todo documentado y de código abierto, porque creemos que la falla de la artesanía es la falla de la documentación entre la generación y la generación. ¿Cómo podemos asegurar que todo lo que hacemos se pueda reproducir y quedar para democratizar el acceso del conocimiento al mundo? Y hacemos talleres que están al mismo tiempo, se hacen en muchos sitios del mundo a la vez a través de teleconferencias, donde enseñamos el proceso de bacterial dyeing, que inoculamos la bacteria y luego hacemos el proceso de doblar la tela y hacer que la bacteria crezca y tiñe la tela. Aquí veis la colaboración que hice con una diseñadora de moda que solo utilizaba era una marca sostenible, una marca de moda sostenible, y hemos generado este material para ella. Vamos un poco, aparte de los colores, queremos introducir también, o como Óscar decía muy bien, que hay nuevos procesos, hay nuevas estéticas y hay nuevas necesidades, pero todo también está basado en el pasado y aprendemos mucho de combinamos lo que es el crafts tech. Me gustaría hablar un poco sobre el proyecto de mi alumna Betiana Pavón, que es una profesional de sombrerería, que ella ha desarrollado en su proyecto final de Fabric Academy una colección de sombrerería performática. Y la mejor manera para explicarlo es dejar un pequeño vídeo para que ella los explique. Para mí, haber ganado este premio, el Samsung Innovation Project, es como tratar de llevar y revalorizar un oficio antiguo que tiene que ver con lo artesanal, pero llevado a nuevas herramientas, a nuevas tecnologías. Es la sombrerería performática. Todo esto se logra a través de software de diseño y modelado 3D y del diseño paramétrico, que permite que con datos yo pueda generar formas. Estos prototipos entran en la categoría de lo que se denominan wearables,
que sería la comunión entre computación, electrónica y moda. Puede funcionar como un ojo, una visualización. Entonces, a través del sombrero tú puedes filmar y a través de la tablet puedes expresar lo que se está viendo. Ya no construyo mis accesorios de la misma forma, ya que ahora lo puedo diseñar de una forma digital, puedo modelarlo en 3D antes de producirlo. También aquí se ve que ella venía con el conocimiento de sombrerería tradicional y con esas nuevas herramientas ha adoptado un nuevo lenguaje donde ahora puede diseñar en distinta manera. Luego también combinamos el bordado manual con el bordado digital y la integración de circuitos electrónicos, como este proyecto de Loana Flores, que ha hecho un libro para niños, un libro suave que es interactivo. Utilizamos la impresión 3D para crear nuevos materiales que tienen nuevas performance, ¿no? Como comportamiento. Y abrimos la posibilidad de crear un producto entero a través de este tipo de nuevas tecnologías de modelado, como estos zapatos impresos en 3D. Y más que todo me gustaría hablar sobre un proceso que está muy cercano a mi cultura. Yo vengo de una familia de cuero y piel y he crecido en ese contexto. Amo el cuero y creo que es un material noble. Y cuando estamos hablando de slow fashion, no solo hablamos de materiales sostenibles, sino también podemos hablar del tiempo de la vida de un material. Tenemos prendas de nuestros bisabuelos que todavía siguen, que son de cuero. Entonces creo que si una prenda ya dura más de 100 años, creo que se puede decir que es slow fashion. Y aquí no queremos, podemos reinventar la rueda, pero al final estamos hablando siempre de la misma rueda y la función puede ser parecida. Entonces el moldeado de cuero es una técnica que proviene del Middle Age, como que es muy, muy antigua. Y se ha utilizado mucho para hacer armaduras, para hacer bolsos. ¿Cómo las nuevas herramientas pueden cambiar la estética y traer un oficio que se está perdiendo a algo que es muy contemporáneo? Y allí hemos empezado una investigación para crear y diseñar moldes en 3D, moldes paramétricos, que significa que no es un producto que estamos diseñando, sino que es un sistema que puedes cambiar los valores y puedes generar millones de productos distintos. Y hemos desarrollado una técnica de moldeado de cuero. Allí veis cómo la fabricación sustractiva, el fresado de control numérico y el moldeado y el modelado en 3D. Para poder hacer moldeado de cuero. También hemos creado máquinas que son DIY y que también son de código abierto, es decir, que cada persona las puede descargar y fabricar en cualquier Fab Lab o Ateneo de Fabricación. Y desarrollamos la técnica de moldeado de cuero hervido, para generar distintas formas en 3D, en colaboración con una diseñadora de moda de Alemania para desarrollar su colección completa y también para hacer otros productos de artesanos y diseñadores locales. También para completar la colección hemos modelado en 3D la joyería que iba junto con las prendas y la diseñadora luego directamente ha utilizado las piezas impresas en 3D para crear los moldes de la cera perdida y luego hacer la joyería en metal. Y al final, para mirar un poco en términos de los materiales, no es que todos los materiales son antiguos, también aprendemos y tenemos innovación de material, que es el
que es el 30% de la innovación que pasa hoy en día es por gracias de la innovación en los materiales. Y en este caso trabajamos con la celulosa bacteriana, que es un cuero de bacteria que alguien lo pueda crecer, es un material crecido, y moldeamos también esta celulosa bacteriana encima de un molde, y aquí tenemos un sombrero hecho de cuero vegano. Y entrando un poco en los materiales, hay una nueva tendencia, diríamos, que es el activismo en material, que tenemos que preguntar a nosotros si los materiales que utilizamos, cómo cierra su ciclo de vida, cómo podemos hablar de diseño circular, sostenible, y trabajar al final con la basura de los otros. Y en ese caso desarrollamos cuero hecho de pozos de café que recolectamos de la cafetería cerca al lado del Fab Lab en Poblenou. Y hemos hecho una investigación de más de 2 años de cómo podemos recolectar basura orgánica y convertirla a nuevos productos, nuevos materiales, nuevas estéticas, nuevas aplicaciones. Hemos incubado 9 diseñadores a través del programa SISCODE para crear nuevos productos. Ese está hecho de las semillas de las aceitunas, luego este está hecho de cáscaras de naranja, y esa es una nueva cerámica a través de huevos, de las cáscaras de los huevos. Al final vemos que puede ser que han pasado 100 años y que no haya cambiado tanto. Esa imagen es de la industria textil de 1905, y ahora sí que vemos que puede ser que hayan cosas más automatizadas, pero muchas veces creemos que sí, las necesidades cambian, pero ¿cómo hemos cambiado nuestra producción? ¿Cómo podemos reinventar procesos? ¿Cómo podemos adaptar la industria a esos nuevos materiales que estamos hablando? Y para terminar, me gustaría compartir con vosotros mi sentimiento de hoy, que es que muchas veces tengo nostalgia de mi juventud, donde dibujaba muchas horas y meses encima de textiles con el método de la cera caliente, el método batik. Y echo de menos mucho, mirando ahora mis manos que están frías encima del teclado. Aunque soy una maker y hago muchas cosas, creo que hay que tener siempre un balance entre el cuerpo y y la cabeza, y que tenemos que utilizar nuestro cuerpo. Porque si la tecnología en el mundo occidental está dada por hecho, la artesanía es una urgencia. Gracias. Muy bonita su presentación. Muchísimas gracias, Anastasia. La verdad es que ha sido una presentación que nos ha hecho aterrizar un poco. Uy, pardo, m'estic passant al castellà. Volia dir, està dient que moltes gràcies, Anastasia, per haver-nos exemplificat d'aquesta manera tan bonica com els materials i a vegades els residus ens poden, es poden produir objectes tan bonics. No? Continuem ara amb la següent presentació. Ara és el torn de Felipe Fiallo, que és director creatiu de la marca que porta el seu nom. Felipe Fiallo és un dissenyador de moda llatinoamericà, innovador, provocador i modernista, que combina biologia, disseny i tecnologia avançada amb una visió ecofuturista i estètica. Ell aposta per la sostenibilitat i el codisseny amb la natura i la millora humana mitjançant la creativitat i l'entrenament. Ha col·laborat amb marques i organitzacions de renom com Nacions Unides, Puma, Stella McCartney i Adidas. Actualment està creant una nova generació de sabatilles esportives sostenibles i redefinint el concepte del luxe. Volem agrair especialment al Felipe
la seva participació, perquè ara mateix, des d'on ens parla, són les 5 de la matinada. I li volem agrair especialment aquest esforç. Adelante, Felipe. Muchas gracias, Laura, y qué alegría poder compartir en este espacio, qué alegría poder compartir experiencias, sobre todo, que me han quizás formado y modelado como ser humano, por sobre todas las cosas, al trabajar con comunidades en Latinoamérica y en distintas partes del mundo. Y lo que quiero compartirles esta mañana, básicamente son algunas experiencias que son parte de este proceso de crecimiento, de desarrollo y de exploración. Antes de eso, voy a compartir pantalla. Quiero presentarles un proyecto que he desarrollado en los últimos 10 años, y el nombre del proyecto es HeartMade, el proyecto de formación y desarrollo de comunidades artesanales a partir del empoderamiento, el coaching y el desarrollo de productos a través de la co-creación. Yo soy Juan Felipe Enríquez Fiallo, mi marca comercial es Felipe Fiallo, y tuve la oportunidad de conocer en el 2007 aproximadamente un artesano joyero que trabajaba el bambú, y su legado me lo puedo transmitir, lo conocí unas pocas semanas antes de fallecer él, y en ese entendimiento de que el objeto no solamente tiene que ver con la estética, con la forma, con la materialidad, creo que me di cuenta que detrás del objeto había un sujeto, había un ser humano, había una experiencia, había un legado, y en esa desesperación de conocer y de ver quién era él, Marcelo León, él diseñó para Cartier lentes de bambú, y en esa experiencia de Marcelo, en ese conocerlo a él, para mí fue mucha inspiración de poder potenciar y de poder proyectar un legado en el tiempo. Y así es como nace mi pasión por la artesanía. Tuve la oportunidad de recorrer los 600 kilómetros de artesanías del Tren Ecuador, visitar más de 600 artesanos, y a partir de esas visitas buscar en cada una de estas familias cuál era el potencial que ellos tenían, cuál eran sus talentos, cuáles eran sus conocimientos, y seleccionar a los mejores artesanos para poder crear un proyecto emblemático para el país, que era el diseño del tren crucero de lujo del Ecuador. Y así es como nace mi inquietud y mi deseo de poder fusionar, por un lado, la tecnología, las nuevas tecnologías, el desarrollo de un producto sofisticado, pero desde las manos de los artesanos, desde este conocimiento ancestral y desde este legado que existía. Así inicié a trabajar con distintos materiales, entre ellos la tagua. La tagua es una semilla conocida como el marfil vegetal. Y en esta búsqueda de crear nuevas estéticas y de crear sinergias entre lo digital y lo manual, pues empecé a explorar cuáles eran los productos que podían llevar cierta tecnología, y qué productos la mano era mucho más ágil, ¿no? Y creo que la magia en la artesanía, la magia en el trabajo con el ser humano, es de entender que la motricidad de una mano, la motricidad fina de una mano, quizás muy pocas máquinas pueden replicarlas, pero así también entender que hay muchas máquinas que pueden facilitar el trabajo de un artesano. Entonces creo que las artesanías digitales no tienen que ver con cuál reemplaza cuál, no es que una máquina reemplace a la mano, sino tiene que ver cómo encontrar el compromiso justo entre ellas. Aquí les muestro, por ejemplo, una semilla tallada a mano, y aquí vemos también el detalle que se lo trabaja con un Dremel para sacar la textura y transformar un material que generalmente se lo comercializa con una estética muy, muy brillante, muy viva, hacia un producto que más bien sea un producto más sofisticado, más geométrico, más moderno. Entender que la artesanía no solamente tiene que haber un legado y una conexión con el creador, sino tiene que también haber un lenguaje y una creación con el interlocutor, con la persona que va a recibir este producto. Entonces, mi gestión, más que nada, ha sido el trabajar como un puente entre los artesanos y los mercados de alto valor agregado, entender cómo puedo conectar ambos, cómo puedo traer el legado y cómo puedo conectar esta riqueza del patrimonio, pero traducirlo en un lenguaje estético y en un lenguaje conceptual que sea capaz de entrar en la vida y en el estilo de vida de un consumidor actual. La artesanía
muere conforme mueren sus creadores, la artesanía desaparece conforme desaparecen sus intérpretes. Y entonces, en el objetivo de poder proyectar este legado en el tiempo, encontré las tecnologías y la fabricación digital como una poderosa herramienta de conexión, como una poderosa herramienta que nos permite proyectar el oficio o el saber hacer en las nuevas generaciones. ¿Por qué? Porque atrás de la artesanía hay muchos paradigmas, y uno de los paradigmas de las artesanías es que, sobre todo en Latinoamérica, les cuento mi experiencia en el Ecuador, y en México, y en Colombia, en Chile y Perú, que tenía la oportunidad de visitar y de trabajar con ellos, el paradigma es que la artesanía es sinónimo de pobreza. El ser artesano ya no es del artista, el artífice, el gran creador, sino se ha devengado y se lo ha estigmatizado como que la artesanía es sinónimo de pobreza. Entonces, el progreso del artesano es decir que su hijo va a estudiar a la universidad. Y entonces es como que mi hijo no quiero que sea artesano porque no quiero que sea pobre, quiero que él vaya a la universidad. Entonces, yo entiendo que la pobreza no está en la artesanía, sino ni tampoco en el artesano. La pobreza está en un paradigma que se construyó en la mente y que se entendió que la artesanía es pobreza. Y entonces los jóvenes no quieren estudiar, los jóvenes no quieren hacer más artesanía, los jóvenes quieren estudiar, quieren formarse, quieren salir de su territorio, y hay mucha migración. Entonces, para mí las artesanías digitales y la fusión entre la artesanía y la tecnología, la mayor riqueza es que las nuevas generaciones hablan el lenguaje tecnológico, hablan el lenguaje de la fabricación digital, les apasiona, les encanta, les llama la atención. Entonces, encuentro sentido en conectar la fabricación digital y las nuevas tecnologías con la artesanía tradicional para que sea este el puente que conecta las generaciones de los padres con las generaciones de los hijos y hacerle la artesanía nuevamente una industria interesante, una industria para los creadores. Y así defino o redefino el concepto del artesano digital. El artesano digital es aquel artesano, aquel creador que tiene las herramientas tradicionales, que tiene conocimiento del material, de una materia prima local, que tiene la sensibilidad de transformar una materia prima en un objeto, pero también que tiene el conocimiento y el acceso a las tecnologías y a los nuevos materiales. Y entonces así nace HeartMade como una metodología de empoderamiento y desarrollo productivo artesanal en la cual fusiono artesanías tradicionales con artesanías digitales para generar comunidad. Este proyecto que presento a continuación es el primer Fab Lab comunitario montado en el Ecuador. Este Fab Lab lo monté en una comunidad post-terremoto con el objetivo de generar producción y mejorar la economía de las familias. Y entonces vemos que la artesanía y la fabricación digital no solamente tiene que ver con la expresión estética del objeto, sino también o de un legado o del patrimonio, sino que también tiene que ver con cómo empoderar comunidades y cómo mejorar la economía de las comunidades. Y entonces cuando mejoramos las herramientas de un artesano tradicional y le entregamos nuevas herramientas digitales, no para reemplazarlas unas con las otras, sino para potenciar sus talentos y sus capacidades, entonces encontramos estéticas que crean un nuevo nicho de mercado, que crean una nueva oportunidad de mercado y que reinventan la artesanía para poder entrar en mercados de alto valor agregado. Y este es el caso de uno de los ejercicios que trabajo con las comunidades, que es la reinterpretación a través de la biomímesis de la naturaleza, trabajada y tallada con la mano, y hacemos el mismo ejercicio con la fabricación digital y vemos cuál es la estética que mejor logra la mano y cuál es la estética que mejor logra una máquina. Y entonces entendemos que lo uno no reemplaza al otro, sino que lo uno complementa al otro. Creo que también hay un altísimo grado de responsabilidad detrás de la artesanía y detrás de meter una maquinaria, porque en el momento en que nosotros metemos tecnología en una comunidad, se corre el riesgo de que la tecnología reemplace la mano y el trabajo artesanal. Entonces hay una cosmovisión, o hay, mejor dicho, una filosofía detrás de la artesanía y del conservacionismo de la artesanía que no permite meter las nuevas tecnologías. Pero creo que es importante nosotros como hacedores, como diseñadores, como maestros, técnicos de las distintas disciplinas quienes participan en esta mañana, entender que nosotros podemos ser ese puente para guiar a un artesano en qué se puede reemplazar con una máquina y qué no se debe reemplazar con una máquina. Qué la máquina permite mejor que la mano y qué la mano le gana a la máquina. Y en esa dualidad, en esa construcción de los dos universos, pues nace HeartMade para poder transmitir el conocimiento ancestral y el conocimiento manual de un artesano
a la digitalización y hacer un proceso de educación tecnológica en el que trabajamos con algunas técnicas y tecnologías a nivel de fabricación digital, como impresión 3D, corte láser, la CNC, y herramientas básicas que para ellos se les facilite. Y es mágico y poderoso ver cómo las nuevas generaciones se empoderaron de la artesanía, cómo después de 2 años que regresó a esta comunidad, este mini Fab Lab se convirtió en un punto de desarrollo comunitario, y es entonces cuando para mí la artesanía tiene sentido de fusionarla con la nueva tecnología, porque estamos fusionando 2 generaciones, estamos fusionando 2 lenguajes, estamos fusionando y desarrollando una comunidad. Y pasamos por favor al video. Es el sentimiento más puro que tenemos los seres humanos de poder transmitir con nuestras manos lo que queremos, lo que pensamos. Porque imagínense una semilla hacerla un arte. Nos enseñó a imaginar, a soñar. Hemos dado un salto gigantesco en cuanto a diseño. Es como que darle un poquito de realce a aquellas personas que en silencio hacen grandes cosas. No solamente creas con las manos, sino con tus emociones, creas con el corazón. Y bueno, eso es Hermaic, crear con el corazón a raíz de las emociones. La oportunidad de conocer Fabricademy, y dentro de Fabricademy el poder fusionar de manera profunda y de poder entender que detrás de las
de la fabricación digital y de las artesanías, había todo un universo por explorar en términos estéticos. Así nace este como proyecto final el desarrollo de una colección de calzado en el cual fusiona la artesanía tradicional y, como mencionaba hace un momento Anastasia, este proceso del estampado en el cuero, por ejemplo, con las nuevas estéticas, ¿no? Y en el caso de este producto, puntualmente, es un zapato digitalizado. Y a partir de los daños o de los errores que se generan dentro de la máquina, poder sacar la estética digital. Y así, pues, se desarrolla esta colección de zapatos de ecofuturistas, fusionando artesanía digital con los procesos de fabricación. Y entonces también encontramos que la artesanía, los procesos de fabricación concluyen en proyectos y en productos de alto valor agregado, de alto potencial en términos ambientales, en términos sociales, en términos productivos. Creo que finalmente la riqueza detrás de la artesanía y el altísimo valor que tenemos en esto es poder entender que el problema no solamente está en las manos del hacedor o en el pensamiento del hacedor, sino que el problema está en entender el lenguaje del consumidor. Y entonces estos pequeños problemas se transforman en oportunidades de desarrollo y en nuevas estéticas que enriquecen el recurso y que enriquece en la estética. Para concluir, deseo presentar este proyecto, que es el alumno titulado para el control de incendios forestales, que fusiona fabricación digital, la infusión al vacío y el uso de fibras naturales trabajadas en telar artesanal. Y entonces, la artesanía digital, se transforma en una nueva forma de hacer, en una nueva forma de interactuar y una nueva forma de proyectar con mayor conciencia, con mejor uso de los recursos locales, con mejor entendimiento del contexto en el que se desarrollan los productos. La artesanía genera empleo, pero también la artesanía genera desarrollo y plantea futuro. El proyecto con el que deseo concluir es el Tren Crucero de Lujo del Ecuador, en el cual todo este trabajo artesanal que vimos en el video concluye en la presentación y en la estética desarrollada al interior de este tren. Este tren lleva el desarrollo y el trabajo de 23 comunidades en su interior y lo convirtió en uno de los mejores trenes del mundo y actualmente es el quinto año consecutivo con mejor tren de Sudamérica. Y lo que gana este tren es el trabajo artesanal, es la fusión con la tecnología y el descubrir que Latinoamérica, en este caso, tiene recursos naturales que antes no se los utilizaba y que ahora son los hacedores, los makers y los artesanos digitales quienes han transformado y quienes han creado esta nueva estética. Muchas gracias. Moltíssimes gràcies, Felipe, per la teva presentació i apropar-nos a aquest món de l'artesania tradicional que no està en competència amb l'artesania digital, com hem vist. I superinteressant també el projecte del Heartmade i el teu viatge per tot Ecuador, on has pogut conèixer més de 600 artesans. Si necessites algú que t'acompanyi, la propera vegada m'avises, sisplau, perquè és una oportunitat enorme. Bé, passem ara amb el següent ponent. En aquest cas tenim el Toni Comella, que és mestre artesà ceramista que lidera Ceràmica Comella. Ceràmica Comella és un taller familiar fundat el 1880 a Granollers i estava dedicat originalment a la fabricació de ceràmica tradicionals d'ús quotidià. I en els darrers anys ha obtingut nombrosos reconeixements arreu del món. Ceràmica Comella ha experimentat darrerament un notori augment de la producció industrial de peces en sèrie relacionades amb l'arquitectura. Comella integra tradició tècnica i procés innovador, fomentant la investigació continuada, tant per aplicacions mecàniques com manuals, o per trobar solucions per mantenir-se al dia amb els requisits tecnològics actuals. Antoni Comella associa espontàniament l'artesania amb la producció en sèrie, la personalització, l'adaptabilitat, la història i la cultura. Endavant, Toni, sisplau. Bon dia a tothom. Agraeixo que m'hàgiu convidat en aquest cicle de conferències. Jo em trobo d'una manera, per dir-ho d'una manera fàcil, m'he trobat en el món de la tecnologia més
per evolució del dia a dia que no pas per una intenció pensada i evolucionada que havíem d'anar cap aquí. Primerament, m'agradaria passar un vídeo que vam fer amb la, de col·laboracions que hem fet amb la IAC, i llavors parlaré una mica de la nostra trajectòria. Podeu passar el vídeo, sisplau? Bé, aquest vídeo era per centrar una mica doncs, aquest món en el que estem, de centrar-nos en la matèria, en el món de la ceràmica i de possibilitat d'utilitzar noves tecnologies en el món de la ceràmica. Per explicar una mica la nostra trajectòria, doncs, anar a apoyar-me en unes imatges.
perdó. Com s'ha dit en la presentació, nosaltres, la família, doncs, produïm ceràmica des del 1880. Jo sóc la quarta generació i el meu fill Guillem és la cinquena. Venim, els nostres orígens són aquests. El meu avi era fill de Breda. Amb aquesta artesania vigent en els anys 30, i aquest és el nostre origen bàsic del nostre taller. Per mi, descobrir aquestes imatges van ser entranyables, perquè van estar molts anys perdudes i es van trobar a la Cinemateca Francesa i a través de la Filmoteca de Catalunya es va digitalitzar. I és ben bé, doncs, aquesta, trobar origen i fer-te prendre realitat de realment allà on venim. Aquesta evolució d'aquesta producció de ceràmica popular per vendre en els mercats, el meu pare la va canviar, diguem, per fer la seva obra personal i la seva creació artística, passant de la terra cuita, de la ceràmica de baixa temperatura, a la ceràmica de gran foc, el gres, a partir que ell tenia 17 anys, o sigui, a partir dels anys 25, etc. No? La seva obra està a museus i és aquest punt, doncs, quan l'artesania va més enllà, quan l'artesania, a partir d'una voluntat i d'un pensament, esdevé art. Per tant, aquestes peces d'art poden estar convivint en els museus d'art contemporani de Barcelona, per exemple, o d'altres museus. O formar part de convidat d'honor a la Documenta de Kassel de l'any 12, exposada d'aquestes peces de l'any 37, conjuntament amb fotografies de Man Ray, etc. M'agrada parlar d'aquests orígens perquè es pot entendre com un taller artesanal ha evolucionat i cada generació ha pogut treballar amb la mateixa matèria, canviant el tipus de resultat, el tipus de producció. A mi m'agrada molt parlar d'ofici, gairebé m'agrada més parlar d'ofici més que d'artesania, perquè per mi una artesania que no té ofici, és molt poca artesania. Hi ha molts productes que es venen com a artesania, però que són objectes sense ofici al darrere. Per mi, doncs, l'ofici és essencial per entendre l'evolució d'una feina. Quan parlem d'innovació i tecnologies, per mi és bàsic. Aquesta té davant de tradició, tradició personal o tradició del lloc. Si afegim aquesta tradició a la innovació i a la tecnologia, en un món global ens fa ser diferents i m'agrada d'alguna manera parlar del terme de local, perquè és una manera d'identificar-te i ser diferent al que es fa a cada part del món. Utilitzem diferents tècniques tradicionals, tècniques que han evolucionat, perquè entenc que l'artesania ha evolucionat en funció de què ha evolucionat la tecnologia del moment. Per tant, això justifica o ajuda a entendre que en el moment actual utilitzem sistemes digitals, robòtica, etc., per evolucionar aquest concepte d'artesania, aquest concepte d'ofici, cap a resultats nous. Fet intervencions que ens han interessat molt, doncs, cap a col·laborar en el món de l'arquitectura, com col·laboracions amb aquesta restauració de la casa Can Lís del John Hudson,
o per centrar una mica aquesta producció nostra, doncs, els orígens cap a l'arquitectura, és aquesta gelosia al costat dels frisos de Picasso, el Col·legi d'Arquitectes de Barcelona. Quan vaig començar a veure la digitalització important de l'arquitectura, en el meu cas, va ser amb la col·laboració de l'estudi de l'Enric Miralles, que vaig entendre i vaig veure com es podia dissenyar en 3D per primera vegada. Això és el que jo vaig veure a nivell personal com a primer contacte amb aquest món del 3D. Aquesta creació d'aquests gerros del Parc de Diagonal Mar amb un prototip creat fent seccions a partir d'un plano 3D es van crear aquestes jardineres fetes després amb GRC, o sigui un ciment en fibra, que era una utilització molt nova per crear formes a partir de seccions molt lleugeres. Llavors, el disseny del projecte de la coberta del Mercat de Santa Caterina, on el color és una part molt important perquè Miralles volia representar els colors dels productes que es venen al mercat. Per tant, aquí vam fer un treball de color molt important per desenvolupar aquesta coberta, que, com he dit, és la primera vegada que vaig entrar en contacte amb un 3D i jo em meravellava veient les pantalles, com podies donar la volta a la coberta, poder-la veure de sota, etc. I això em va estar obrint portes a aquesta utilització del 3D. El joc amb la llum ens ha interessat sempre i aquesta relació de ceràmica, terra, natura, llum, doncs ha format part ja sempre dels nostres interessos i de la nostra fabricació. Un pas també decisiu i que forma part d'aquesta evolució en el món digital va ser aquesta col·laboració que vam fer amb la Universitat de Harvard, que també per primera vegada vam fer unes peces que els models havien creat amb impressió digital, quan jo no havia sentit encara a parlar. Els motllos els vam fer a partir d'aquest model en 3D imprès. Vam fer unes peces per col·latge amb aquests motllos d'escaiola per sistema tradicional i amb els acabats manuals. A mi el que em segueix interessant, doncs, és aquesta barreja de manualitat i tecnologia, però sempre respectant el material i els aspectes estètics. A mi em preocupa molt del moment actual quan la tecnologia acaba sent una finalitat i no un procés. Jo trobo que la tecnologia ha d'estar al servei del que vols fer, no fer el que està al servei d'aquesta tecnologia. El color, colors naturals, els utilitzem en projectes, en col·laboració amb artistes, com aquest pont de Nosti. I aquest és un pas ja més important en el nostre contacte amb el món digital. És aquest projecte de Villamur que vam fer amb Enric Ruigeli i en col·laboració també amb l'artista Federic Amat. Aquest projecte va ser utilitzant la ceràmica en el seu punt encara tou, aquesta ductilitat que té la ceràmica, doncs adaptar aquestes peces encara molles sobre aquests motllos de poliestirè expandit, pòrex, doncs tallats amb CNC. Les peces també en pla es van tallar per control numèric unes plantilles d'alumini que ens enllaça una mica amb els patrons del món tèxtil. No? I aquesta barreja de conceptes, de diferents oficis per solucionar un projecte, doncs, sempre m'ha interessat. Llavors, doncs, aquesta adaptació de la peça tova sobre el motllo de poliestirè
i deixant secar la peça aquí sobre, era una manera doncs, de produir aquestes peces orgàniques d'una manera sistematitzada i precisa, però que al mateix temps tant costava fer un cop dissenyada la façana en 3D, amb programes de NURBS, tant era doncs, fabricar un motlle com 27 de diferents en aquest cas i poder doncs, ajustar aquestes formes orgàniques a una forma orgànica de l'edifici. Llavors, cada peça, un cop seca, van estar esmaltades una per una per l'artista Frederic Amat. I aquest era el resultat d'aquesta façana, que no deixa de ser una façana ventilada de protecció solar a la cara sud de l'edifici. Un altre contacte del món digital amb la ceràmica va ser la realització d'aquest mural, obra de Joan Fontcuberta, el fotògraf, amb motiu del tricentenari de Catalunya, que està instal·lat prop de la catedral, darrere del Col·legi d'Arquitectes, a Barcelona, que era aquesta impressió digital de petites imatges, de 8.000 imatges, que creaven aquesta imatge global, que és el petó, el món a cada petó, creat per Joan Fontcuberta. Treballar amb la ceràmica representa ja una forma de vida. El treball de producció d'aquestes columnes és un treball molt artesanal i molt curós, perquè és un objecte que tenim molt proper. Llavors, doncs, tot el procés ha de ser la pasta molt neta, l'esmalt molt ben tractat, el polit molt ben tractat, fins al final, no? Perquè és un objecte que no pot tenir cap mena de... Per nosaltres, de tant en tant, doncs la producció d'objectes no destinats a l'arquitectura ens serveix com a educació personal de les mans i de criteris en l'interior del nostre taller, perquè no és igual produir un objecte que has de tocar que una peça que està a una certa distància d'una manera molt repetitiva i gran en l'espai. Un altre ús de tecnologies és la producció seriada d'aquest edifici de Santander, la Fundació Botín, obra de Renzo Piano. Aquestes imatges a mi m'agrada molt passar-les perquè en el moment en què estudiàvem el mock-up i l'analitzàvem, doncs, amb Renzo Piano vam estar parlant més estona de l'ombra que de les pròpies peces. I a mi aquest punt on el contacte amb la llum, amb les ombres, doncs s'escapa, diguem, de l'element ceràmic, és quan ens fa evolucionar i ens fa entendre altres coses i com ens fa evolucionar en la ceràmica. O com aquesta amabilitat tàctil sobre una peça ens dona satisfacció per creure en el nostre ofici. S'havien de produir 280.000 peces i en col·laboració amb un taller de Breda vam ja mecanitzat, vam desenvolupar el sistema de produir aquestes peces nacarades que reflexaven la llum. Tots aquests projectes per mi han sigut com una forma de vida, perquè com que treballem per projectes únics, cada projecte és un cas i s'obren molts camins paral·lels que et fan enriquir i fa que la vida no sigui monòtona. Aquest és el projecte que hem vist una mica en el vídeo d'inici, que a mi sempre m'ha preocupat que la producció seriada d'una peça per extrusió sempre són peces igual a repetitives i m'interessava incorporar una variabilitat en aquestes peces. I amb l'arquitecte Dani Isern i amb la IAC
vam produir aquests gravats en aquestes peces a partir d'aquells robots interactuaven a partir d'una música, una música de Max Richter, que era, vam utilitzar com a música l'obra de Vivaldi Recomposet, de Max Richter. So basically, we want a building that would give some distance between what was happening outside and what was happening inside. And for that, we basically designed a facade that was made of vertical and horizontal elements that would give a certain distance between the outside and the inside. We want to choose a material to design those vertical blinds that actually they are 20 centimeters wide, 50 centimeters deep. We thought that the best perhaps was to use a material that was constant in the Catalan design, and for that we chose ceramics. But rather than using ceramic as it comes, we thought that it'd be good if we could get a modern design, if we could take some models. So it's not me that we designed those pieces, having them ready to receive the light fitting. So and we also thought that it'd be good if we could provide a certain texture or that surface. We don't want all the pieces to be the same. We don't want any piece to be repeated. We wanted to find a way where we could industrialize the process and at the same time make pieces that were unique. Bé, com veieu, doncs, des d'aquesta aquesta barreja sempre de manualitat i tecnologia, i doncs, aquí podem veure unes imatges a la part inferior del forn, que, per exemple, sempre hem cregut amb l'internet de les coses, i des dels anys 90 les alarmes del forn els controlaven per telèfon, i a partir jo crec, de final, quasi el 2000, doncs podem controlar aquest forn per internet, i això ens dona una tranquil·litat d'ús excepcional. No? En aquest projecte també hem utilitzat peces de CNC pel conformat de les peces, cosa que vam aprendre en el projecte de Villa en Urbs. I això ens permet, doncs, aquesta perfecció i aquest joc amb la llum sigui un element important en la ceràmica, o sigui, incorporant aquesta tercera dimensió que jugui amb la llum, per nosaltres és essencial. I aquesta derivació, que jo no havia pensat mai que es pogués produir, doncs incorporar la música a la ceràmica. I això va ser durant la inauguració del MAT, del Museu de Ciència i Tecnologia de Portugal de Lisboa. La naturalesa, com deia, doncs sempre està present en tot el desenvolupament dels nostres projectes, dels esmalts, de color, perquè és un medi que ens sentim molt proper i que ens fa, doncs, ens dona aquesta satisfacció de la terra, de l'esterrelat, de la tradició pròpia, etc. Aplicacions de color constantment en la ceràmica que hem aplicat. Per exemple, en el cas del Bulli Foundation,
Encara no tinc fotos de la coberta, però es va estudiar els colors de la pedra al cap de creus per tot l'edifici. I és aquesta constància d'aquest apropament dels nostres projectes, de les nostres propostes cap a la natura. Aquest color de terra aplicat, en aquest cas, a la botiga de Camper a Barcelona. Obra de l'arquitecte Kengo Kuma. I un pas important en els dos últims anys de casa nostra ha sigut, doncs, l'utilització de cobots, o sigui, l'utilització de robots col·laboratius, que per nosaltres és una prolongació de les mans de l'artesà per estalviar-li, per estalviar treballs feixucs. I ja dic, l'utilització d'aquests robots col·laboratius, que són robots que poden estar interactuant directament amb la persona, ens ha obert un món de possibilitats enorme que estem en els inicis de poder desenvolupar projectes que no hauríem pogut comprometre fins a aquest moment. No? En el fons, doncs, per nosaltres, l'artesania, l'ofici, és un camí cap a la realització personal, cap on estar satisfet de la vida que fas. I ja dic, doncs, aquesta artesania elaborada, aquesta, per mi m'agrada parlar de la nova artesania i la col·laboració també amb escoles d'arquitectura, escoles de disseny, fa doncs, que ens sentim vius amb un ofici molt antic en el segle XXI. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, Toni. La veritat és que hem vist un gran exemple de l'evolució d'un taller artesà a través de 5 generacions i que no està gens renyit amb la tecnologia. Moltíssimes gràcies. Us recordo que si teniu alguna pregunta les podeu anar posant al xat, que després tindrem una taula rodona i un temps per fer preguntes als ponents. ¿Vale? Bueno, arribem a l'última presentació. En aquest cas és el Juan Pablo Quintero, és un arquitecte i dissenyador veneçolà establert a Barcelona i que és pioner en l'ús d'emergents processos de fabricació digital aplicats al disseny i a l'arquitectura. És el fundador de Medio Design, un taller d'estudi dedicat al desenvolupament de projectes no estàndards mitjançant processos mixts que inclouen tècniques de fabricació tradicionals i noves eines de fabricació. Endavant, Juan Pablo. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Muchísimas gracias por la... ¿Se me oye bien? ¿Se me oye? Sí, perfectamente. Vale, perfecto. Bueno, después de la presentación de todos estos compañeros, la verdad es que tengo el honor y la dificultad de cerrar este ciclo de charlas tan estimulante y tan inspirador que hemos tenido hoy. De verdad que tenía como algunas cosas pensadas para decir, pero a lo largo de las presentaciones lo que ha sucedido es que me han aparecido más preguntas que respuestas, cosa que no necesariamente es malo, ¿no? Después de la presentación del Tony Cumella, que de verdad ha sido exquisita y inspiradora, y yo le decía a mi socia que está aquí a mi lado que yo quiero ser Tony Cumella, ¿no? Es increíble el trabajo que están haciendo y me parece exquisito y fino y cargado de cultura y de sensibilidad. Yo quiero hacer personalmente una felicitación al trabajo de Cumella en especial y a todos los compañeros que me han precedido. Y bueno, ahora voy a pasar a compartir mi pantalla. Voy a explicaros un poco con un par de ejemplos el trabajo que realizamos en Medio Design. Un momento, por favor. Para un momento.
Es esta, ¿no? No, la de esa. No, final. ¿Se ve la pantalla? ¿Se comparte? Vale. Nosotros somos Medio Design, como bien introducía Laura, somos un grupo de... somos una pequeña empresa establecida en Barcelona desde el año 2010, más o menos, poco antes, 2005, ya tenemos unos 15 años de recorrido. Es una empresa pequeña, insisto en esto, en el Poblenou de Barcelona. Y yo quisiera hacer una acotación acerca de nuestro nombre, ¿no? Nosotros nos llamamos Medio, y el sentido de esta palabra es que nosotros, cuando decidimos establecernos en Barcelona y ya emprender una labor profesional aquí en Barcelona, en el medio de la arquitectura, nos dimos cuenta que había un espacio entre una nueva sensibilidad y una nueva manera de generación de formas y su materialización. Entonces nosotros creíamos que había un espacio como de bisagra entre una nueva sensibilidad del proyecto y sus posibilidades de fabricación. Entonces nosotros por eso nos llamamos Medio, ¿no? Porque estamos un poco en medio entre una cosa y la otra, ¿no? Nosotros, bueno, esta primera parte de la presentación explica un poco lo que somos. Lo voy a pasar, pues ya estamos bastante pasados de tiempo, voy a pasarlo un poco rápido, porque luego se explicará muy bien, yo creo, espero, en los dos proyectos que hemos escogido para explicar nuestro trabajo, ¿no? Aquí me parece importante, y es una de las preguntas que han salido a lo largo de la mañana de hoy, ¿no? Creo que es una cosa que está en el aire, que es esta relación entre tecnología y artesanía, entre máquina y mano, entre producción en masa, producción local. Yo creo que estamos un poco todos, haciendo un poco de resumen de todas las intervenciones en este momento, ¿no? De estas preguntas es lo que están saliendo en todos los... han salido en todas las intervenciones, ¿no? Nosotros, vale, nos especializamos en acompañar a profesionales del diseño como arquitectos, diseñadores, interioristas, que generan una serie de formas y una serie de estrategias proyectuales que no siempre tienen como clara su materialidad. Ahí es donde nosotros entramos como consultores y como empresa que acompañamos a esta comunidad de diseñadores en la materialización y en la fabricación de sus proyectos. Como decía antes, la mano y como se ha visto en alguna de las presentaciones anteriores, no queda suprimida con las nuevas herramientas. Ahora, nosotros nos dimos cuenta que más o menos por el año 2005, con la irrupción de la fabricación digital, se abría una posibilidad muy, muy interesante de exploración, de fabricación y de materialización de nuevas ideas. Y hemos emprendido este camino. Tenemos ya unos 20 años de experiencia en el sector. Una cosa que para nosotros es muy importante es que cada trabajo es como cada trabajo es un diálogo y una experiencia enriquecedora con el cliente o con que son como compañeros de viaje, ¿no? Los clientes, porque cada trabajo es una... En realidad se abre como una página en blanco a la experimentación, ¿no? A la creación. O sea, en realidad cada trabajo es un reto. Siempre es como una especie de salto al vacío un poco. Intentamos cada vez más tener mejores paracaídas, pero sí te lanzas un poco al vacío, ¿no?
porque se nos plantean retos y en el fondo no sabes exactamente cómo lo vas a solucionar. Y de hecho eso es un poco nuestro trabajo, ¿no? Cómo generar, diseñar las estrategias de análisis de los proyectos y de los requerimientos de los clientes y las expectativas planteadas en el proceso de diseño, cómo materializar esto, ¿no? Ese es un poco lo que hemos venido trabajando en los últimos años, ¿no? Entonces, bueno, aquí se termina un poco la introducción de lo que nosotros somos y yo creo que se complementará muy bien con los dos ejemplos que quiero explicar hoy o que quiero compartir con vosotros hoy sobre dos proyectos que hemos desarrollado recientemente. El primero de los cuales es un proyecto que desarrollamos para el despacho del arquitecto italiano radicado en Barcelona, Carmelo Sapulla, director del taller de arquitectura External Reference Arquitectura. Y era el techo, digamos, bueno, no es realmente un techo, es como una especie de experiencia espacial que engloba el restaurante Alquimia. Esto es un proyecto del 2016, ¿vale? Que inspiraba un poco el chef del restaurante, es especialista en los productos del mar, el Jordi Vila, y un poco la idea era englobar a los comensales como una especie de esqueleto de ballena, ¿vale? Aquí os presento un resumen de cómo fue el proceso de diseño. Había una piel que generaba la envolvente esta, luego se descompuso en una serie de costillas. Y aquí ya empieza ya nuestro trabajo, ¿no? Digamos que la diapositiva, la fotografía, la imagen anterior era como el input, un poco lo que a nosotros nos llegó del despacho de los arquitectos. Y aquí empieza un poco nuestro trabajo. Lo primero que detectamos que había un problema entre la geometría y la posibilidad y las capacidades de materialización, porque esto requería ser fabricado en madera. Y las curvaturas y las superficies de doble curvatura tienen muchos problemas con la madera, porque la madera está armada, digamos, a lo largo de una fibra. Entonces, ese fue el primer escollo a salvar, ¿no? Había una superficie curvada que tuvo que ser, con herramientas de diseño generativo, hacer un poco el engaño y generar una superficie arreglada, ¿vale? Que sería esta de aquí, que sí podía ser susceptible de ser fabricada, ¿vale? Después nos dimos cuenta que por un problema de relación entre costes y recursos, era imposible plantearse la fabricación de moldes, con lo cual surgió una infraestructura, el desarrollo de esta infraestructura que tenéis aquí a la derecha, que iba a, digamos, hacer posible la materialización o el soporte o la estructura de la superficie generada. Esto es un croquis, ¿no? De donde se, más o menos, siempre acompañando, digamos, a las herramientas digitales y de generación paramétrica y de modelado 3D, siempre está, como bien decía el maestro Tony Cumella, la mano, ¿no? O sea, siempre estamos haciendo croquis y siempre, digamos, este se convirtió como en el esquema básico del proyecto, ¿no? Nos dimos cuenta que había que generar dos tipos de superficies, las superficies planas con las, dividirlas de las superficies curvadas, y esto fue una clave para poder crear el diseño, o sea, diseñar, perdón, el proceso de fabricación. Aquí un poco algunas imágenes que muestran ya el análisis y el despiece en digital de todas de los diferentes componentes de la estructura. Aquí podemos ver un poco la distribución de las distintas piezas
que fueron generadas en las herramientas digitales para su fabricación con las máquinas de control numérico. Esto es un poco más de lo mismo. Y aquí, bueno, ya esto da un poco es un poco resumiendo lo que he dicho hasta ahora, hemos generado una estructura. Y aquí fue muy interesante porque cada proyecto, como decía al principio, es como un proceso de experimentación y de invención, ¿no? Como no podíamos generar moldes para cada una de estas costillas, tuvimos que diseñar y generar un proceso para fabricar este material de madera flexible que copiaba en cada caso la estructura. Aquí algunas imágenes del proceso de fabricación. Aquí en esta imagen de la derecha abajo se puede ver que siempre hay, después que las piezas salen de las máquinas, siempre hay la intervención de un operario, de las manos, siguen siempre, y espero que así sea por muchos años y para siempre, siguen interviniendo. Porque hay una sensibilidad, hay una rapidez. Es un problema de economía, no es un problema de nostalgia, de que la mano tiene que seguir y tal, sino es un problema de economía. Era más rápido clavar aquí con una clavadora manual que intentar automatizar esto, ¿no? Estas imágenes son un poco el proceso de fabricación de cada una de las láminas, ¿no? Las partes estriadas se corresponden a lo que terminaría siendo la sección curva de la superficie, que es la parte que produjimos con la madera esta flexible, que pusimos un elemento textil en el medio aquí, ¿vale? Y esto ya más o menos se ve cuál es la... el sistema, había un sistema de vértebras que se iban concatenando unas con otras. Aquí detalles del sistema de producción de las lamas. Esto, yo creo que es importante decir que esto está hecho íntegramente en nuestro taller del Poblenou. Somos un equipo de 3 a 4 personas. Creo que es muy interesante. Bueno, son 5, ¿no? O 6, porque tenemos 3 personas, una fresadora CNC bastante eficiente y una cortadora láser bastante eficiente también, ¿no? Es interesante, ¿no?, cómo la fabricación digital permite un modelo incluso de negocio, ¿no?, de iniciativa empresarial como la nuestra, ¿no? Aquí vamos a ver un video donde se resume el proceso de fabricación. Aquí la membrana está ya sobre su estructura y las superficies curvadas fueron cubiertas posteriormente a mano en cada uno de los casos. Claro, estas piezas encajaban perfectamente porque previamente habían sido cortadas en 2D con la CNC, ¿no? Siempre había una pequeña corrección que hacer, ¿no? Es interesante porque uno, a medida que va desarrollando un proceso, se van diseñando herramientas, utillajes, métodos para hacer más eficiente y hacer posible, de hecho, la fabricación que se está llevando a cabo, ¿no? Que se ve cómo se ajusta luego el proceso de encolado con una jeringuilla. Esto, la estructura en total tenía 48 vértebras y era una estructura de unos 18 metros, que luego veremos alguna fotografía del resultado final. Estos son todos procesos, digamos que es muy interesante porque vas acumulando una experiencia, pero a la vez cada proyecto es único y es nuevo. Entonces, por eso decía lo del un poco un salto al vacío, ¿no? O sea,
¿qué pasa aquí? Ya se ha acabado, ¿no? Lo del salto al vacío, ¿no? O sea, te enfrentas con un problema y tienes que, y que sea, digamos, económicamente viable y factible, desarrollar una serie de estrategias casi al día para solucionar los problemas que se van planteando, ¿no? Estos son ya aquí algunas fotos del proceso de acabado, que también se hizo manualmente por la geometría. Algún día tendremos un robot tan fantástico como el del Tony. Y estas son ya las piezas preparadas dentro del taller antes de ir a la obra para el montaje, ¿no? Todas estas piezas que parecen iguales son distintas entre sí. Cosa que obviamente es posible gracias al control que ofrece el uso de los ordenadores y la fabricación digital. Y esto es una muestra del resultado final en el espacio. Aquí vemos un poco la imagen que recibe a los comensales del restaurante. Vale, el segundo proyecto que quería compartir con vosotros es uno más reciente del año pasado que nos encargó el estudio Yuli Capella, que era desarrollar una lámpara para la tienda del Barça, la flag store del Barça en Canaletas, que es la tienda Barça más importante que hay en el mundo. Y había una pieza singular que tenía que era la única pieza que podía ser introducida en una sala que estaba protegida por patrimonio, que es una sala modernista en la finca, en las Ramblas, donde está la tienda. Y la intervención que se propuso fue crear una lámpara que tuviese reminiscencia a las lámparas modernistas, pero haciendo alusión a la iconografía Barça. Este es un poco el concepto, ¿no? A partir del escudo del Barça se plantea esta superficie de revolución compuesta por lamas. Este es un poco el briefing que nosotros recibimos del estudio de Yuli Capella. Aquí había una primera intuición de materialidad, pero muy, valga la redundancia, muy intuitiva. Cuando sometimos esta, que eran acero y aluminio, y cuando sometimos esto a una comprobación de peso y de posibilidades de desarrollo, nos dimos cuenta que excedía por mucho los límites de peso que la viga donde iba a ser sujetado permitía. Entonces, aquí entramos ya nosotros a entrar como en distintas posibilidades, distintas configuraciones, ¿no? Aquí distintas configuraciones estructurales, de materialidad, de espacialidad. Aquí es más o menos un dimensionamiento, se puede ver en este layout un dimensionamiento de la pieza en el espacio. Otra vez, los croquis, información fundamental, para nosotros, ¿no? A veces este es un esquema eléctrico porque es una lámpara, ya veréis las imágenes finales. Aquí podéis ver algunos los primeros ensayos de materialidad. Al final introdujimos el uso de unos composites que aligeraban sensiblemente el peso y nos permitían un control y una capacidad de detalles que quizás con lo que había propuesto el equipo de diseño no se podía, que era de acero. Al final esto está hecho con un composite, un HPL, un High Pressure Laminate, fresado con CNC. Aquí estamos comprobando un poco el sistema de cableado interno de cada una de las lamas.
yo insisto en esta idea de la experimentación, ¿no? Esto te ves como en el reto de fabricar y probar cosas que nunca se habían hecho o que un poco basados en tu experiencia y un poco atinar a la primera, ¿no? O sea, es decir, estos son proyectos reales, esto no es experimentación, esto es un proyecto de mercado que iba para una tienda y teníamos unas fechas concretas de producción, ¿no? Entonces, digamos en cómo la experimentación y los ensayos tienen que ir produciéndose de un modo muy realista, ¿no? Muy verificado, ¿no? Algunos detalles de las piezas, al final el alma que se utilizó para bajar de peso y poder atender a las solicitudes técnicas de la lámpara, fue HDF, que es un material sostenible, hecho con fibras naturales, teñido en masa, con lo cual nos evitábamos el tener que aplicar acabados. Aquí algunas imágenes ya de la producción. Cuestiones técnicas como este forrado de aluminio por un tema de irradiación de iluminación. En el interior de cada una de las lamas se aplicó esta película de aluminio para lograr ese efecto. Y estas son algunas ya imágenes de las piezas finales antes del montaje. La corona de distribución. Cada una de las lamas tenía que poderse conectar y desconectar para su sustitución o en caso de alguna avería, ya que hay más o menos se puede ver más o menos cómo se resolvió desde el punto de vista técnico esta solicitud. Algunos detalles de las piezas. Estos son ensayos en el taller de montaje. Aquí se puede ver ya bastante bien el resultado. Aquí, bueno, tenemos a esta foto que me gusta mucho con el Juli, que para mí es muy satisfactoria porque, bueno, muestra un poco su satisfacción, ¿no? Esto ya es en la obra, un poco de montaje, pero esto lo vamos a acabar de ver en este vídeo, donde se puede ver. Finalmente, para ir cerrando mi presentación, algunas imágenes del resultado final ya en la tienda. Y aquí, bueno, esta imagen paradigmática que dentro de poco será historia de cómo ha quedado en la tienda, ¿no? Bueno, finalmente, para terminar mi presentación,
voy a dejar bueno, como decía al principio, a lo largo de la mañana, oyendo a todos los compañeros presentando sus magníficos trabajos, yo creo que en mi caso personal han aparecido más preguntas que respuestas, ¿no? Dicen que una buena pregunta es mucho más importante que todas las respuestas, ¿no? Yo creo que estamos en un momento súper interesante, ¿no? De cambios, de paradigmas muy importantes, ¿no? La irrupción de las nuevas tecnologías, las nuevas posibilidades de fabricación, las nuevas posibilidades de formulación, de proyecto. Creo que para nosotros ha sido muy, muy interesante acompañar hemos asistido como a una irrupción de nuevas formas y nuevas sensibilidades que están pidiendo nuevos mecanismos y nuevas fórmulas de materialización. También el tema de la relación entre artesanía e industria, la relación entre lo local y lo global. Creo que son todo preguntas y puertas de discusión y debate. Espero que a continuación se dé un debate rico e interesante acerca de estas cuestiones. Y bueno, nada más por mi parte. Espero que haya sido vuestro interés y reitero nuevamente mi agradecimiento por la invitación a los organizadores de este evento tan estimulante y tan enriquecedor. Muchas gracias. Bueno, muchísimas gracias, Juan Pablo. Perdona, he passat una altra cosa a castellana, és el costum. Moltíssimes gràcies, Juan Pablo, per aquesta presentació on hem pogut veure les avantatges que tenen les tecnologies, no? I com ens poden ajudar a transformar i obtenir uns projectes i uns objectes super interessants i amb molt bons resultats. Bueno, fins aquí les presentacions en el dia d'avui. No sé jo, no sé vosaltres, però jo podria continuar escoltant tots els ponents perquè ens han aportat unes idees i superinteressants que ara ens agradaria que compartim tots i entrem en un debat en el que podem aclarir alguns punts. No? Us recordo que si teniu alguna pregunta la poseu al chat i així nosaltres els hi podrem plantejar als ponents. Per començar, volia llegir un comentari que ens ha fet una participant, que jo crec que ens animarà a tots ara mateix. I es tracta de la Sílvia Valenciano, que diu que ella és joiera artesana. Diu que diria que és l'ofici on més aprofita i reutilitza la matèria prima i m'està encantant la jornada. També sóc estudiant d'Arts i Humanitats i sembla que estigui veient un seminari d'aquest grau, d'història, disseny, creativitat, estudi del comportament humà i moltíssim art. Superinteressant. Hi ha uns grans ponents. Segueix amb un ull a la pantalla i l'altre a l'estrellera. Gràcies. Això és el que ens diu la Sílvia. Bueno, després d'això, a mi m'agradaria plantejar-vos una primera pregunta. I és que l'artesania sempre s'associa a una estètica concreta, a uns valors particulars, de la mateixa manera que associem certes qualitats als productes industrials. Aquesta presumpció de l'artesania és positiva o negativa? Com ho veieu? S'ha de treballar en canviar com percebeix la societat l'artesania? Què en penseu? El que vulgui començar, si no, a veure. Heu de posar el micròfon, que no us sentim. Ara. A qui va dirigida la pregunta? A tots, a tots.
Com es percep, diu, demanes com es percep l'utilització de la tecnologia en l'artesania? No, no, bueno, la pregunta va més en lloc de... L'artesania sempre té una consideració, no? Si la societat la percebeix tal com és o si hem de treballar en millorar el seu concepte i veure que es pot apropar a la tecnologia. Jo penso que hem de revaloritzar el nom, el mot artesania, perquè, com ja he dit abans, hi ha molta artesania que no està a l'artesania i que es ven i això fa molt mal en el món d'artesania. Hem de parlar d'ofici i hem de parlar de pensament. O sigui, l'artesania ha d'anar lligat a l'ofici i al pensament. Si no, és una producció de bibelots, com hi ha un tant per cent molt elevat de producció de bibelots. Quan no hi ha ofici darrere. Sí, repeteixo, no? Aquesta relació de l'ofici amb el material. I llavors la tecnologia és un fet que està en el camí i és necessari per poder evolucionar aquesta artesania. I m'agradaria parlar, per això a vegades parlo jo, de nova artesania, perquè l'artesania està molt denostrada, la paraula artesania. Sí, pareciera que artesanía se refiere como a lo naif, a lo inculto, a lo popular, ¿no? Y yo creo que como decía Tony, artesanía es en el fondo sabiduría, ¿no? Es acumulación de acervo cultural y de saber hacer que yo creo que esto no se puede perder. Yo creo que una de mis apuntes mientras oía al Tony hablar es una de sus citas, es que la tecnología ha de evolucionar con la artesanía, ¿no? O sea, tecnología siempre ha habido, ¿no? O sea, al principio... O al revés también, la artesanía con la tecnología. Exacto, pero al principio no sé, en tu campo, por ejemplo, perdona que me meta desde el desconocimiento, ¿no? Las vasijas se modelaban a mano y apareció el torno. Entonces, había una herramienta de control y de tecnología, digamos, que se sumaba a la sensibilidad de la mano del artesano, que repercutió en un avance de la propia artesanía. Es decir, la tecnología se incorpora y se suma, digamos, al desarrollo de la sensibilidad del artesano, ¿no? O sea, yo creo que son tecnología y artesanía deberían ser caminos de ida y vuelta permanentes, ¿no? Y de enriquecimiento mutuo, ¿no? O sea, es que creo que si la artesanía no evoluciona con la tecnología, estamos hablando de... perdó, torno al català. Estem parlant d'un camí sense futur. Exactament. Ets una peça de museu que és impossible subsistir en el segle XXI. Sí, sí. Sí, sí. Considereu llavors que la tecnologia pot ajudar els artesans a ser més competitius? No pot ajudar, no, ajuda. Sí. Ya es una realidad. Eso es un hecho cotidiano, digamos. Es un hecho cotidiano. Laura, potser sí. M'agradaria afegir que potser no hem de parlar d'artesania i tecnologia, sinó que hem de parlar d'oficis, com deia el Toni, i hem de parlar d'eines específiques, no? Jo crec que treballar amb aquesta dualitat no ens ajuda gens. O sigui, aquestes dues caixes negres, l'artesania com una caixa que... com diu el Toni, que depèn de com és el passat, és la història, i una altra caixa, que és la tecnologia, que és el futur, que és la novetat. Jo crec que hem de trencar això, hem de trencar aquesta dicotomia i hem de parlar de programació, hem de parlar de nous materials, hem de parlar de cultura, hem de parlar d'història, hem de parlar de tradició. O sigui, jo crec que hem de, d'alguna manera, trencar completament amb aquesta dualitat i en veritat, al final, és parlar amb coneixement de causa, no? I parlar específicament d'aquestes eines, dels materials en concret. Òscar, ara que has dit això, consideres que
els artesans, els que coneixen els oficis, tenen reticència a apropar-se a la tecnologia? No sé si potser algun de vosaltres ens pot donar alguna recomanació perquè l'artesà perdi la por d'apropar-se a les noves tecnologies i que no les vegi com una competència ni com a la indústria, sinó com a una eina més per al seu dia a dia, que ho integri, com dius tu, no? Que sigui una cosa transversal, no? Com la sostenibilitat, la matèria prima, tot això. No sé si ens podíeu donar alguna recomanació per perdre aquesta por, perquè a mi em fa la sensació que l'artesà ho veu com una cosa molt llunyana i que diu, ostres, no sé, això em traurà feina, no? En comptes d'ajudar-me a fer la meva feina millor. És que ja amb l'artesà tradicional ja s'ha hagut de trencar, o s'ha de trencar, perquè si no és un problema, que l'artesà tenia l'obrador obert i esperava que la gent entrés. Però l'artesà no sortia mai del seu taller. L'artesà no pot ser que es reclogui en el seu obrador. Ha de sortir, ha de conèixer. I si coneixes, caus en el món de la tecnologia, també. Bé, bueno, caus. Utilitzes perquè coneixes. Vull dir, si tu et reclous en el teu lloc, no vius. I, per tant, no té futur. Sí, potser afegir que jo no parlaria que els artesans són els que tenen reticències, són les persones que tenen reticències. Estem parlant a nivell personal, o sigui, sóc jo que tinc reticències, és el Toni el que té reticències, o el Juan, o el Felipe, o l'Anastàsia, però no ha de ser una generalització, perquè cada persona és diferent. Sí. A mi me, cuando oía al Oscar en su intervención, uno de los apuntes que dice es que el programador es un artesano también, ¿no? O sea, es decir, utiliza las manos, y esto me recuerda un poco al libro del Richard Sennett, del artesano, ¿no? O sea, cómo el programador de un robot en realidad está usando las manos también. Es decir, la relación con el cuerpo y con el trabajo manual no desaparece. O sea, pareciera que es que el artesano va a ser sustituido por las máquinas. Yo creo que esto no es así, ¿no? O sea, yo creo que hay un desplazamiento, digamos, esta sensibilidad manual siempre va a estar. O sea, es decir, que yo creo que tecnología y artesanía son dos puntos destinados a convivir, ¿no? Necesariamente. Y creo que por definición, ¿no? O sea, no es que vamos a estar en un futuro donde la artesanía no existe. Yo creo que probablemente va a haber un desplazamiento de aquello que consideramos artesanía y habrá un enriquecimiento de lo que es artesanía, pero nunca va a dejar de existir. O sea. Sí, Juan. Yo creo, en verdad, que hay una relación muy mala, no sé si es la manera, muy dolenta, entre el que seria tecnología y producción en masa. O sigui, i això el Guillem ens ho ha dit també. O sigui, no perquè programis significa que n'has de fer 10.000 peces o 50.000. O sigui, les eines que s'han fet servir per producció en massa no tenen per què fer-se servir per producció en massa. I són només eines. I les eines no tenen, entre cometes, no et diuen si és artesania o tecnologia. Són eines. Certament. Eines pures i dures. I ets tu, com les utilitzes, el que li donarà un cert valor i un significat. Com deia abans el Toni, també hi ha moltes cosetes fabricades en massa que es diuen que són artesania. Llavors, o sigui que crec que hem de començar de també separar aquests termes, no? Perquè no ajuden gens. Sí, és la paradoja esta de que te encuentras en las tiendas de artesanía objetos made in China, ¿no? O sea, que en el fondo están hechos haciendo ver que fueron hechas artesanalmente, pero en realidad fueron hechas, ¿no? Hay una cosa que a mí me pareció muy interesante, alguien lo ha dicho en alguna de las intervenciones, que es la... Hostia, se me ha ido la... Lo acabas de decir tú, Oscar. Se me ha ido. Ahora os lo comento. Tenía que ver con esto de la relación entre el artesano y la máquina, ¿no? Pero
tenía una idea y ahora se me ha escapado. Que aquests límits d'art i artesania, també moltes vegades no es discuteix que la pintura només és artesania, i moltes vegades només és artesania, perquè no hi ha un pensament ni una voluntat a darrere. O sigui, són termes que s'imbriquen i que costen de definir on comença una cosa i on acaba l'altra. En pintura, qualsevol cosa és art, però en canvi a vegades és artesania o ni això, no? I és clar, són termes que costen, per això m'agrada a mi parlar d'ofici. Sí. Y una cosa que decías tú, Toni, era que al final la tecnología son herramientas que yo creo que en ningún caso tienen que ponerse por delante o del proyecto, digamos. Es decir, que no sustituyan las intenciones, la reflexión. Yo creo que eso es también es una reflexión que te hago a ti, Óscar, porque yo en las colaboraciones que hago con las escuelas de diseño, muchas veces me encuentro que los nuevos diseñadores, los muchachos jóvenes, tienen una capacidad muy grande de manejar herramientas, pero las herramientas los anulan. Es decir, las herramientas están por encima o por delante de los procesos de reflexión y de proyecto. Yo creo que esto es una cuestión que habría que... creo que es un punto importante en la discusión, ¿no? De cómo toda esta batería de herramientas, de análisis, de fabricación digital, de diseño generativo, puede competir y sustituir al proyecto mismo, ¿no? Creo que era un poco por ahí lo que quería decir antes, ¿no? Sí, yo creo que en relación con esto, Juan, el problema no son las herramientas, el problema es cómo se las han enseñado. El problema es si el objetivo es aprender la herramienta o utilizarla de una manera creativa o con significado. O sea, sí. El problema no es de la herramienta, es de la escuela en sí y de los profesores. Sí. O sea, las herramientas son inocentes. Están para ayudar. Sí. Una altra pregunta. Vosaltres creieu que compartir el coneixement, que a vegades és un aprenentatge molt particular, si demanem a l'artesà que reveli els seus coneixements, és positiu per a ell o només el pot portar que altres copiïn la seva tècnica i possiblement ho facin malament? O és millor compartir tots aquests coneixements per créixer i trobar noves maneres? Ho dic perquè generalment... tenim aquesta imatge de l'artesà que està com recluït, el que deia en Toni, no? que estava tancat i no s'obria al món. No? I les tecnologies digitals, ara hem vist pel confinament, que ens han permès obrir els ulls i veure, estar més atents i veure més coses. No? Però els artesans generalment, parlo generalment, no vol dir que tothom sigui així, però per als estudis que hem fet hem vist que moltes vegades els hi costa col·laborar i els hi costa compartir el coneixement. I abans estàvem parlant del disseny distribuït. Penseu que és incompatible o que és una oportunitat per millorar encara més? Bé, bona pregunta. Jo em llenço d'una manera primària a contestar ràpidament, però sempre compartir. Sí, és l'única manera de sumar. Compartir. I el treball en xarxa és l'única solució que tenim i la gran avantatge que tenim amb les noves tecnologies, amb les eines que tenim a la mà. Internet no deixa de ser una eina més com un robot. Per tant, sempre, des del meu punt de vista, sempre compartir. Molt bé. Sí, és interessant. Intuitivamente estoy con el Tony, ¿vale? Estoy, sí, queremos compartir nuestro trabajo y nuestro saber hacer. Claro, surgen preguntas más inherentes al mundo del diseño, que es la cuestión de la autoría, la cuestión del copyright, de la protección intelectual del conocimiento. No tengo las respuestas,
no tengo la respuesta, pero sí me he encontrado en mi trabajo profesional con esta disyuntiva, ¿no? ¿Hasta qué punto proteger lo que es, digamos, un descubrimiento, un aporte personal o un aporte formal, ¿no? O protegerlo como propiedad intelectual con una patente, por ejemplo, ¿no? No sé, yo creo que estamos en un punto también de que estas cosas también están en discusión, ¿no? Toda esta cultura del código abierto, claro, yo conozco gente, colegas que trabajan con código abierto, pero luego no les llega para económicamente para llegar a fin de mes, no sé, o sea, porque está la generosidad que al final no hay retorno, no sé, tampoco tengo, sí tengo intuitivamente como decía al principio, la idea de que hay que compartir y trabajar, sobre todo trabajar en red, ¿no? Y nutrirse de la experticia y la experiencia de otros diseñadores o pensadores o... Pero también tengo la inquietud, ¿no? de estas preguntas que abre esta cultura del código abierto, ¿no? O sea, hasta qué punto el trabajo intelectual, el trabajo personal de una persona está o no protegido, ¿no? No sé, tengo... creo que he añadido más preguntas a la pregunta. Creo que me gustaría aportar, Laura. Creo que en el tema, bueno, en la artesanía, cuando hablamos de artesanía, hablamos de cultura, hablamos de patrimonio, hablamos de identidad. Y entonces, definitivamente, no hablamos de diseño propio y tal como disciplina, sino hablamos de una expresión de la humanidad. Y entonces, en esa expresión, definitivamente, hay un patrimonio, hay una historia, hay una cultura, hay creencias, hay política, está influenciado por la vivencia del propio artesano. Y entonces, finalmente, la artesanía es de expresión, la artesanía tiene mucho de arte, y tiene mucho de oficio, tiene mucho de técnica. Y en esta parte artística es donde, lamentablemente, en los últimos años, el artesano ha dejado de expresarse en el momento en que la artesanía empieza a adquirir un valor comercial, empieza a tener un valor ya no solo una dimensión social, sino una dimensión mercantil. Y entonces los artesanos empiezan a copiar. Y te hablo de una situación muy crítica en Latinoamérica, que si tú vas a los mercados de Perú, vas al mercado de Bolivia, vas al mercado de Ecuador, encuentras la misma artesanía. Y entonces... hay una brecha entre el entendimiento de lo que es la artesanía como tal y lo que es el sobrevivir a partir de una comercialización de un producto. Muchos de los artesanos ya no son artesanos, ¿no? Muchos de los que te venden la artesanía en el pueblo o que te venden en la plaza ya no es del artesano, sino son comerciantes. Y entonces el comerciante da el encargo a que otro le haga y van copiando y se van. Pero finalmente detrás de todo esto es una construcción de identidad. Y en la medida en que esta identidad evoluciona, la artesanía evoluciona y la artesanía crece. Entonces creo que sí hay mucho de valor en el momento en el que el artesano entrega su obra, porque finalmente estás aportando la cultura material de tu país o de tu región, y independiente si es que es copiado o no es copiado, finalmente es tu aporte cultural, ¿no? Y finalmente, si es que alguien lo copia, son los aportes y el crecimiento de una cultura, que finalmente pasa también mucho en los artistas que van inspirándose en estéticas de movimiento y que finalmente se convierten en su propia obra. Pero creo que al hablar de tecnología, en cambio, le estamos dando al artesano nuevas posibilidades de estética y de exploración. Finalmente, la artesanía es reinventada. Y creo en esa artesanía, no creo en la artesanía de museo con una visión conservacionista, porque por eso han desaparecido ya muchos oficios. Pero sí creo que en la medida en que, como mencionaba hace un momento, Oscar decía de que él tiene que ver con la educación, y definitivamente tiene que ver con la educación, porque sobre todo para las personas que no tienen acceso a las tecnologías, que no tienen el dinero para comprarse una máquina, hay mucha distancia, hay una brecha enorme entre lo que ellos quisieran tener o que quisieran aprender y lo que no lo tienen, ¿no? Y entonces estos, yo creo que la gran labor que ejecuta FabLab, la red en general, es poder hacer accesibles las tecnologías, es poder expresar y entregar a los artesanos nuevas herramientas, no nuevos diseños ni nuevas estéticas, sino tiene que ver ya con la propia expresión del artesano y cómo el artesano se empodera de esa tecnología, cómo el artesano hace de esa tecnología una nueva herramienta.
entendiendo no como el reemplazo de su herramienta tradicional, sino como una nueva manera de expresar, una nueva manera de contar. Y creo que por eso es tan bueno que atrás de la red, atrás de la visión de FabLab, no solamente hay una conciencia de maquinaria y de tecnología, sino también hay un nuevo modelo de negocio, hay un nuevo sistema de operación que tiene que ver con la economía circular, que tiene que ver con el open source. Y en el open source, entonces, damos acceso a que otras personas puedan acceder a esa información. Pero ¿qué nos pasa en Ecuador? Y te digo un tema muy crítico cuando diseñamos el tren, que estamos buscando la identidad de una región y de repente nos traen el artesano unas máscaras asiáticas. Y era, oye, pero estas máscaras, ¿de dónde? Las descargó del internet, era un open source, y lo descargó y lo talló. Y entonces finalmente hay una contaminación cultural, pero también ese es el reflejo de lo que estamos viviendo. Entonces finalmente la artesanía está viva, la identidad está viva, y las estéticas irán progresando, irán tomando nuevas formas y finalmente contarán una historia, y es la historia que está viviendo el planeta. Uh-huh. Muchas gracias, Felipe. Em deixeu fer una aportació. Uh-huh. Estem parlant molt d'artesania, però les administracions també tenen un paper a fer. En els oficis és molt difícil poder contractar gent com a aprenent. A França hi havia els estagers i això servia per perpetuar els oficis. Jo penso que és una part que està molt descuidada, aquesta part, diguem, laboral de l'aprenent, i llavors doncs, també els ajuts a l'artesania tampoc són ajuts massa alentadors. Per exemple, nosaltres no hem tingut mai un ajut, tot ha sigut self-made, per exemple, no? des del 1880. Vull dir que estem parlant molt de teoria de l'artesania, però també hi ha d'haver una plataforma que ajudi a que gent jove no hagi d'anar a la universitat a frustrar-se i que pugui estar satisfet d'un objecte fet per ell. Sí. I s'hauria de potenciar en la formació professional doncs, aquest punt de col·laboració amb les empreses i amb els tallers perquè gent jove pugui realitzar-se ja inclús, no? Totalment d'acord amb tu, Toni. Les administracions intentem treballar en aquest camp, però és molt difícil. Això formaria part d'un altre debat. Torno un altre cop al tema de la tecnologia. Li faré una pregunta ara, de les que ens estan passant pel xat. Li vull preguntar al Guillem, perquè ens pregunten quin és el primer pas que ha de fer un artesà per accedir a un FabLab. Cal que ja tingui un projecte entre mans per accedir-hi o pot anar només com a experimentar amb la tecnologia i anar a aprendre? I això crec que és una pregunta interessant perquè ens permet profunditzar una mica més en com funciona aquesta xarxa de FabLabs i en trencar un malentès que molt sovint s'associa en aquesta xarxa, que és que al final és una xarxa heterogènia de centres que cada un té la seva pròpia manera de funcionar. I això és important entendre-ho. Què vull dir? Que no tots els FabLabs són uns centres oberts esperant que hi vagin artesans a fer el seu projecte, però que per sort sí que n'hi ha. I jo, en resum, el que recomanaria a tothom que estigui almenys a Barcelona, Catalunya, i és un context potser una mica més heterogènic, però l'agenda de Barcelona és que s'acostin als Ateneus de Fabricació, que és la xarxa pública de l'Ajuntament de Barcelona, que ha de ser, en la meva opinió, la porta d'entrada a la fabricació digital per tota aquella gent que hi està interessada i encara la coneix poc. A partir d'aquí, llavors, jo crec que poden decidir, doncs, formar part de projectes educatius com els que puguem fer al FabLab Barcelona o altres centres que els permetin una presa de contacte ja definitiva. I subratllo aquesta idea, l'educació. O sigui, crec que és molt important pensar que, en general, cap FabLab vol que la gent vingui allà, que nosaltres, com si fóssim una copisteria, els hi fem coses. El que volem és formar la gent perquè s'empoderin ells mateixos i utilitzin la infraestructura de FabLabs que tinguin a prop o la seva pròpia infraestructura que es puguin comprar, puguin tenir-hi accés per desenvolupar les seves idees. En resum, visiteu els Ateneus de Fabricació a Barcelona, busqueu altres FabLabs locals a fablabs.io i sobretot penseu que els FabLabs no són una copisteria, són un lloc on aprendre i després poder desenvolupar i utilitzar aquestes eines tant als mateixos FabLabs o a altres tallers i a casa vostra també.
Gracias, Guillem. Anastasia, una pregunta para tú. Nos dicen, ¿a quiénes podemos tomar como ejemplo al tener una estrategia de manejo de desperdicios o de desechos sólidos? ¿Nos puedes ayudar con eso? ¿Puedo repetir la pregunta? Sí. ¿A quiénes podemos tomar como ejemplo al tener una estrategia de manejo de desperdicios o de desechos sólidos? Si nos puedes dar ejemplos de dónde puede encontrar referencias de cómo manejar los desperdicios. Bueno, yo creo que en el nivel de Cataluña, el Centro de Residuos tiene una campaña muy potente sobre la conciliación y los nuevos metros que han tomado sobre el reciclaje, ¿no? Pero en cuanto, si te refieres en los nuevos materiales que pueden estar hechos a partir de residuos, que es una manera de upcycling o una manera de utilizar recursos que visiblemente para el mundo no tienen valor, pero para otros sí que tienen. Hemos hecho esa investigación junto con una exposición que terminó, que era un proyecto de incubación, ese de Cisco, que también está todo documentado en la página del Fab Lab. Yo lo que quería comentar un poco, y puede ir también junto con esas nuevas tendencias de materiales orgánicos, porque creo que es más importante para mí entender que artesanía es tecnología. Y también el tema de los... es un poco retroceder en la conversación, lo siento, pero está allí en mi mente mucho rato, que está como girando esa idea, que el tema de los derechos de autor es una cosa que aparece en los años 1800. Antes no hablábamos de derechos de autor. La artesanía es algo que existe mucho más en el mundo. Y creo que la única forma de cambiar el mundo, si queremos cambiar y saltar de un sistema de capitalismo que hace crecer solo los que tienen, es pensar en un futuro abierto, en un futuro que se comparte el conocimiento y que esa es la ley, no es la excepción. Allí nuestro rol es, sí que es un poco abrir el camino en la jungla, pero al final se puede conquistar ese mundo, ¿no? Perdón que estoy como respondiendo en la pregunta anterior, pero creo que hay que cambiar el chip, y el chip se cambia, como dijo Óscar, a través de la educación, y esa es nuestra misión. No hay que olvidar que en cada pequeña cosa, como una pequeña pieza en un mecanismo de un barco que gira, que puede hacer que gire todo el barco, unas pequeñas acciones, eso lo decía Buckminster Fuller, ¿no? Que decía que es el mecanismo del trim tab, ¿no? Que te giras una pequeña pieza y puedes girar todo el barco. Nuestras acciones son esas pequeñas piezas. Eso es lo que quería comentar. Muchas gracias, Anastasia. Se nos está acabando el tiempo, ya lo hemos sobrepasado, ens hem passat el temps que teníem per fer aquest debat. Sí que m'agradaria que tots em diguéssiu una frase, només a 10 paraules, sisplau, per concluir el debat d'avui. Què us emporteu? Quina és la idea que voleu transmetre? No sé, començo pel primer que veig a la pantalla, Guillem. Si vols començar tu, sisplau. Que l'artesania és tecnologia i que la solució és l'educació. Gràcies. Toni? Que l'artesania és una realització personal i que com més mirem endavant, més bé ens en sortirem. Merci. Juan Pablo? Sí. Yo diría que
artesanía y tecnología en realidad no están divididas, sino que son la misma cosa y que se retroalimentan. Y en la medida que entendamos eso, podremos imaginar un futuro. Muchas gracias. Felipe. Y para mí, pienso que la artesanía, la oportunidad que tiene la artesanía no está solo en las manos de su hacedor, sino en su pensamiento, en su corazón y en su visión de propósito. Gracias. Anastasia. El micro, por favor. Yo diría que para ir al futuro hay que ver el pasado. Uy, la hemos perdido. Para ir al futuro hay que ver el pasado, hay que mirar y aprender del pasado. Gracias. ¿Y Òscar? A mi m'agradaria parlar de reconeixement, reconeixement al fer, a la cultura, a la tradició, a la novetat, a la gent. No? Jo crec que és una mica el que vull aportar jo. Vale, moltes gràcies. Des de l'organització volem agrair les excel·lents presentacions que ens han compartit tots els ponents en el dia d'avui. La veritat és que podíem estar hores escoltant-los. L'objectiu d'aquestes jornades és apropar el disseny distribuït i la tecnologia a l'artesania. I crec que el que hem escoltat avui és un punt de partida excel·lent. En Guillem ens apropa al món dels Fab Labs, fent-nos veure la potencialitat que tenen aquestes plataformes per solucionar problemes als que s'enfronten els artesans i els productors. La tecnologia, com hem vist, és una eina a disposició de la societat i no un enemic. A vegades la terminologia ens fa pensar que és complexa, però no ho és tant. L'Òscar ens ha dit que la tecnologia, el digital, el físic, són ingredients de la sopa que estem cuinant. L'Anastasia ens ha fet veure que la tecnologia parteix de la natura i de l'artesania. Ho hem vist amb els tints naturals i el biopantone. També ens ha mostrat, a través d'exemples, l'aplicació de nous materials que sovint procedeixen de les escombraries. En Felipe ens ha transmès que la màquina no substitueix la mà, sinó que la complementa per obtenir el millor resultat. Ens ha parlat de l'artesà digital, que coneix la matèria i la tècnica tradicional que la combina amb les possibilitats que ofereixen les noves tecnologies. En Toni Comella ens ha recordat que la tecnologia és un procés, no una finalitat, i ens ho ha mostrat a través d'interessantíssims exemples. Ens ha mostrat l'evolució d'un taller que no ha perdut la seva essència artesana. Ens ha parlat també del que ell considera la nova artesania i la importància de la col·laboració. En Juan Pablo ens ha mostrat exemples de l'aplicació de la tecnologia en els processos de fabricació de peces aplicades a l'arquitectura i al disseny d'interiors. Amb aquesta primera jornada, esperem haver complert les expectatives d'apropar el món digital a l'artesà i haver obert les portes per a futures col·laboracions i, sobretot, per treure la por al sector artesà a les noves tecnologies. La tecnologia, el disseny distribuït, els nous materials no són enemics. Representen una oportunitat que us convidarem a conèixer als Fab Lab o a les materioteques. Bé, fins aquí la jornada d'avui. Ens veiem demà a la mateixa hora per una nova taula rodona sobre xarxes i distribuïdors. Gràcies i fins demà. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Fins demà. Gràcies per escoltar-nos. Adéu.